Hola, molt bona vesprada. Ha arribat el moment. 45 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia, ací, al Moll d'Esborja de la platja de Gandia. I un any més, ací estem en directe entre Safor per compartir amb tots vostès tot el que a partir d'estos moments succeeix que ací, a la vora de la bocana del port de Gandia, en directe en l'espai que atrau totes les mirades. Perquè ningú es perd aquest concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. A partir d'ara comença la festa culinària, la festa gastronòmica per excel·lència, que du el nom de Gandia per tots els racons del món. Una cosa, sabien que la Fideuà de Gandia té himne i un himne oficial fruit del mar i de l'ingeni del pescador gandià, al nostre Mediterrani va néixer la fideuà. Morralla i calamar, galeres, cua de rap, sent collita de la mar, en la fideuà tot cap. Són les primeres estrofes de l'himne oficial de la Fideuà de Gandia. I és que, a partir d'ara, la protagonista indiscutible al llarg de, pues, durant les pròximes dues hores en aquest directe serà la Fideuà de Gandia. Estem així en aquest set que jo estic molt còmode, la veritat. Si vostès tenen un raconet a casa per fer una mena de terrassa i disfrutar i ser l'enveja de tota veïns i veïnes del seu edifici o de la seva zona, ja saben, han d'acudir a l'Heroi Merlin perquè trobaran terrasses mobiliari com aquest. Estem encantats. Arranquem ara, gràcies al desplegament tècnic que ha fet els nostres companys de tot l'equip que estan treballant de valent per a que, arribat a aquest moment, nosaltres puguem estar així parlant. I no estarem així en aquesta raconeta soles, perquè anem a anar a diferents punts del Moll d'Esborja, perquè estan els nostres companys, José Vicenç i Enrique Bodí, que ja anem a donar-los pas. Enrique, estàs ja preparat? I estic també sorprès per aquest himne que estaves entonant aquestes primeres estrofes. Ja me'l cantaràs allà en la ràdio per a sentir-ho, però m'agradaria que me'l cantaràs, no només llegir les estrofes. Estàs dient-ho, així, en el Moll d'Esborja, precisament, trobem juntes fogons, juntes cuiners, d'ací uns minutets té que fer la visita, la primera visita del que són les autoritats, i a partir de les 12:30 recordem tot el que són els 30 participants d'aquest concurs de la Fideuà de Gandia, aquesta 45 edició, van a emprendre el que és la realització de aquests plats, aquest plat autòcton de Gandia, tant de bo que se'l queda així en la comarca o també se'n vagi, com l'any passat, a altres llocs del món, com en aquest cas en Xina. Recordem, ho has comentat tu, 30 participants, diversos llocs del món, no només de tot el que és tota Espanya, sinó, evidentment, països com, per exemple, ara Itàlia, Estats Units, inclús Perú i Japó. N'hi ha dos restaurants en el cas de Japó. D'ací no res, anem a saber quin és el guanyador i quin és el millor restaurant que sap preparar aquesta fideuà, aquest plat autòcton de la nostra ciutat, que van a ser així, precisament, en aquestes aules del Mediterrani, així en la ciutat de Gandia. Donem pas ara a José Vicenç, que crec que també està en un altre set. Hola companys, molt bona vesprada, hola Dani, hola Enrique. La veritat és que sí, nosaltres estem així en el solet que avui apreta de valent i en un marc incomparable, perquè a més de la Fideuà de Gandia, a més d'aquest plat més culinari i més propi, també l'Ajuntament amb aquesta associació de Fideuà de Gandia ha muntat aquesta infraestructura per a que no falte de res, és a dir, una fira artesana, una fira de gastronomia i una fira de la cervesa en la que, mediant tíquets, els visitants i turistes poden vindre així, a este racó incomparable front al port de Gandia per a degustar també tot tipus de cerveses artesanals i tot tipus d'entrants típics gastronòmics de la ciutat de Gandia i de la comarca de la Safor. Per això s'han muntat diferents casetes al voltant d'aquesta plaça, aquest Moll d'Esborja, per a que la gent puga vindre, puga degustar i puga també menjar-se un bon plat de fideuà amb la millor companyia. Així, en aquest espai, nosaltres també tindrem protagonistes, tindrem a gent o món de les falles, de la Setmana Santa, associacions diferents i molt de públic i ambient. També hi ha que dir que així a este racó s'ha preparat una infraestructura per a que durant tot el dia, no només l'instant de la Fideuà, sinó durant tot el dia, hi hagi activitats musicals per a que tots els turistes i la gent que s'apropi fins a este Moll d'Esborja tinga aquest tinglat especial per a gaudir d'esta 45 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia. Així que tot enllestit, tot preparat per a que comence la festa de la Fideuà així a la ciutat de Gandia, Dani, com pots comprovar, només faltes tu per a que ens cantes l'himne tan popular de la Fideuà que no coneixem.
Bueno, escolteu, José Enrique, que jo no vaig a cantar una. La raó principal és que tinc la lletra, però la música no la tinc. Es podria inventar la música, però fins a les dues de la vesprada tenim temps per entre tots pues inventar-nos un poc esa música, no? I ja podem cantar l'himne. Que no només himne, perquè també la Fideuà de Gandia hi ha un poema que és obra de Manuel Ibáñez Monferrer, que és El collar i la barca, que comença dient: al ritmo de las olas y de padre pescador ha nacido un majar d'exquisito sabor. Són els dos primers versos d'aquest poema. Anirem pues, descobrint un poc aquest himne i aquest poema, El collar i la barca. Per cert, que l'himne és obra de Felipe Perles, conegut escriptor. Estem així. Això no fem més que començar. Ens acostem ara a les 12 i quart, són les 12 i 13 minuts, més o menys. Això no fem més que començar. Dèiem, estem en el moll d'Esborja i així hi ha molts protagonistes, tot al voltant de la Fideuà de Gandia. Per cert, que així, en este set, també ens cuinaran una fideuà particular, personal, des del restaurant Club Nàutic, que estarà el xef, que parlarem també amb ell per a que ens cuine. I anirem veient com va cuinant-nos aquesta fideuà que suposo que serà per a tot l'equip tècnic i periodistes que estem ací en el moll d'Esborja. Però deia, jo ara vaig alçar-me perquè anem a conèixer els primers convidats d'aquesta deluxe, d'aquest directe. Així és que, companys, jo puc alçar-me, suposo, així és que m'alce directament, ja perquè ací, davant del set, ens acompanyen, estan veient-los ja en la imatge, són uns visitants d'excepció, me'n vaig directament per ací, perquè jo vull parlar primer, estan les professores, les tinc així darrere, així tenim, és Ibi Juan. Ibi, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, estamos aquí, son invitados de lujo, desde China, pero estáis aquí desde el mes de enero, ¿verdad? En Gandía, a través de un programa del campus de la universidad. Correcto, realmente tenemos alumnos, han venido desde octubre año pasado, a través del proyecto de un curso de español intensivo entre la Universidad Politécnica de Valencia y la Universidad de Estudios Extranjeros de Pekín, de PFSU, de China. Sí. Importante, claro, ellos están aquí desde enero y han tenido, por ejemplo, la ocasión de vivir y ver y disfrutar las fallas de Gandía, como no, pero ahora es el momento de la Fideuà, que, claro, esto es una experiencia cultural, turística, gastronómica, desde enero hasta ahora junio, a tope, ¿no? A vivir muchas experiencias. Fundamental. Realmente, ese festivo de Fideuà participamos cada año, que tenemos alumnos, ya llevamos 3 años haciendo este curso y cada año tenemos alumnos nuevos, siempre llevamos nuestro alumno para participar en este festivo y están todos encantados. El tema del sol, ¿cómo lo llevan? Muy bien, mira, esa es nuestra belleza, que no quiere el sol, siempre con sombrero, pero... Vamos a conocerlos un poco. Hola, buenas tardes, ¿tu nombre? Estrella, mi español nombre. Sí. Estrella. Mi nombre chino es Wang Yang. Me quedo con Estrella. Oye, tu primera vez en Gandía desde enero, unos meses supongo que intensos, de muchas experiencias. ¿Te ha gustado lo que has vivido hasta ahora de Gandía? Sí, me gusta Gandía mucho. Hemos ido a la fiesta de fallas en Valencia. Vamos a Valencia para visitar el museo. Todas las actividades me gustan. Oye, una cosa, el tema de la Fideuà. ¿Habías oído hablar de la Fideuà de Gandía? Ah, sí, sí. Aquí. ¿Ya sabías y la has probado ya o todavía no? ¿Has probado? ¿Has comido? No. Has probado. ¿Y te gusta la fideuà? Me gusta. Oye, bueno, ¿tu nombre? Huang Lin, nombre chino. Nombre español es... Gloria. Gloria. Sí. Y Gloria, tú también habías oído hablar de la fideuà de Gandía. ¿Sabías que existía ese plato tan, tan rico? Ah, sí. Fui a Valencia también y veo los fallas, muy maravilloso. y Fideuà a disfrutar ahora, ¿no? La fiesta de la Fideuà. No, fiesta de la Fideuà. No fiesta, que también está bien la fiesta. Pero ahora gastronomía con la Fideuà, exquisito, ¿verdad? Sí. Que disfrutes. Bueno, tenemos aquí también a dos representantes, porque el grupo veían que el grupo es más nombroso, pero dos estudiantes más.
Muy buenas tardes. Tu nombre chino y luego el español. Mi nombre es Niu Zunqi, pero mi nombre español es Río. Y una cosa, ¿tú ya conocías la Fideuá? ¿Habías oído hablar? ¿La has probado ya? Sí, probo mucho, muchas cosas. La comida y hago mucho amigo de España. Perfecto. Luego tienes aquí a tu compañero. ¿Tu nombre? Hola, mi nombre es Ricardo. ¿Cómo has dicho? Ricardo. Ricardo. Sí, sí. Oye, Ricardo, sí. La fideuá de Gandía, ¿está buena? ¿La has comido? Sí, me encanta todos de Gandía. La más importante es clase de español. Me encanta la playa, la paella y muchas... paella ahora no, ahora fideuá. Fideuá, sí, sí. Paella también, pero ahora fideuá es lo que toca, la fideuá. Sí, sí, lo sé. Y muchas cosas. Bueno, yo también quiero por lo menos saludar, que hemos de poner en el punto final María José Mora, Paola Quintanilla, las dos profesoras. Oye, un poquito de cable por aquí que me voy, ya para acabar. Esto es un lujo, ¿no?, recibir cada año a estudiantes de China y promocionar Gandía. Y todo lo que conlleva Gandía, ¿verdad? Sí, sí, es un lujo. Además, son alumnos muy agradecidos y muy receptivos para todos los conocimientos que les vamos dando y les interesa mucho toda la cultura nuestra y todo nuestro entorno. Un placer, muchas gracias. Gracias. Bueno, gracias, chicos y chicas. Y viva la fideuá, viva. Bueno, volvemos ahora a Don Empas, porque cree que el nuestro compañero Enrique está muy bien acompañado, porque está hablando de gastronomía, de fideuá. Claro, también está la pastelería, la pastisería, y cree que está acompañado Enrique por una persona experta en ese sector, ¿no? Qué mejor, Dani, para hablar de pastizos, en este caso de postre, porque evidentemente recordemos que estamos hablando de un concurso internacional de fideuá, pero cada uno de los restaurantes que participen obligatoriamente tienen que aportar un postre a base de taronja, y para eso, para valorar esos postres y también las fideuás, que eso no se deja de banda ni muchísimo más, contemos la presencia de un de los miembros del jurat, en Raúl Llopis, que ya nos acompaña. Raúl, buen día y gracias por acompañarnos. Buen día, gracias a vosotros por un año más colaborar así con todos, y efectivamente acabem de fer ara, pues, de xurats dels 30 postres. Cada fideuà està obligat a presentar un postre, i el postre en concret té que portar, pues, lo que és la taronja, també. Han valorat, pues, tant la presentació del plat com també, pues, el sabor, l'aroma i el sabor a aquesta taronja. I bueno, i després ja passen a les escoles, també una degustació de les fideuàs d'escoles, i ara ja passarem al jurat de les fideuàs, a veure quina guanya. No vas a dir-nos, evidentment, quin de moment és el millor postre per al teu paladar, però sí que pots apuntar-nos almenys si el nivell que està present en aquest certamen internacional de fideuà, i també en el cas dels postres, està seguint alt, sobretot relacionant la qüestió que recordem que així participen no només escoles d'hostaleria, sinó també, evidentment, restaurants de diverses parts del món, de Perú, d'Itàlia. Com està seguint el nivell? Sí, hem notat també aquesta participació, la japonesa, entonces... Clar, deduïixes en les elaboracions, estàvem descobrint, pues, la veritat, els conceptes nous, sabors nous, ens han quedat molt sorpresos, i el nivell l'han trobat, pues, molt bé, un nivell alt, i han descobert, pues, moltes elaboracions que ens han llamat molt l'atenció. Conforme te deia abans, pues, clar, dins d'aquesta puntuació que potser te li dones per innovació, per presentació, pues, després la part de lo que és el sabor i lo que és l'aroma i el que és el gust del postre en si, per presentació i gastar-lo com a un postre, per després d'una fideuà, és el que ens ha portat a decidir quin és el guanyador. Però ens han quedat molt sorpresos de veure coses molt innovadores, molt noves. Evidentment, els nostres televidents no ho aprecien a casa, però sí que veuran en les imatges. Estem parlant de que a Cine Modes Borja, avui hi ha sol, com pràcticament sempre en totes les edicions que s'ha celebrat així la fideuà, però tenim un hàndicap. Estem parlant de que fa molt d'aire, i això no és una qüestió menor, perquè evidentment, més enllà de les molèsties que puguem tindre nosaltres per a realitzar el directe, i vosaltres també per a el que és la realització d'aquest jurat,
sí que és important de cara als cuiners. I estem veient que n'hi ha molts cuiners que tenen cartons al voltant de lo que són els paelleros, van a tindre dificultats. Quines van ser aquestes dificultats com a professional del sector? Què pots considerar, Raül? Pues mira, estem veient ara mateix que estem patint tot, lamentablement, pues, en un dia que així magnífic. Les instal·lacions són magnífiques, la ubicació és magnífica, però clar, contra el temps no podem anar. Entonces, això del vent que s'ha girat en aquests moments pues, va dificultar un poquet la tasca de l'elaboració de les fideuàs. Però bueno, els cuiners com tots, al final un professional s'ha capejat la situació i jo crec que no va haver cap problema. Però sí que és més difícil, en qualsevol cas, Raül, el tema de que a vegades, precisament per l'aire, pugui arribar a cremar, perquè el gas no pots controlar o pugui arribar a cremar l'altre està més cru, això sempre és difícil de controlar. Ahir es veu més que res la maestria de cada cuiner. La maestria, estan patint realment, nosaltres ara quan ho vegueu, veureu que realment estan patint, però ja dic, han començat a donar solucions conforme han pogut i van capitxant-ho. Però al final ja veuràs com ho solucionen i ho trauen. Entenc, Raül, que no és almorzar, no? Perquè si no res, a menjar fideuà és a punta pala. Bueno, conforme t'he dit abans, portem 30 postres, portem les fideuàs també d'escoles i el que queda. Entonces jo crec que per l'hora de dinar ja estarem bé, ja crec que no pararem, tindrem que ja deixar-ho, però bé, lo important així és el veure pues, la participació que n'hi ha i la quantitat de gent que ve a veure el concurs. Raül, gràcies i enhorabona per la vostra tasca. A veure si es queda el premi per ací i el ganem per a casa un poquetet. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I ja donem pas també al nostre company, a Dani. Em pensa que n'hi ha més convidats encara. Així és, Enrique. Vosaltres esteu ahí al descobert, pegamos el sol, jo he de dir, no vull donar-vos enveja ni a tu ni a José Vicenç, però nosaltres estem ací en el set, baix de la sombreta, baix del que s'han preparat ací els nostres companys tan amablement, companys de tècnics, de tot l'equip, que la veritat és una meravella. Dèiem, molts protagonistes, molta gent que no vol perdre aquesta festa gran, la 45a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia, perquè hi haurà fideuà, hi haurà postres, però anem disfrutant de la festa, com també Miguel Todolí, president de FAES. Miguel, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Doncs pues un any més, arriba el moment de disfrutar de la festa i, clar, estem parlant així de la promoció de Gandia, un sector empresarial molt important, com és el de la gastronomia, i FAES tenia que estar així, no? Un any més. Sí, la veritat que sí, que dins de FAES tenim a Destí Safor i a Gastroliva i altres associacions relacionades amb l'hostaleria i amb el turisme. El turisme és molt important per a la ciutat i un dia com avui és molt especial perquè és celebrar, no? Sí. Celebrar la festa i felicitar a Avelino perquè cada any rere any pues va millorant-se en este concurs i cada dia n'hi ha més gent i és millor. Evidentment, la veritat és que el treball que fa Avelino Alfaro, president de l'associació Fideuà de Gandia Gastronomia, que és la responsable per a bé i per a mal de tot el que estem veient, per exemple, ara, aquesta imatge espectacular de tots els cuiners ja en els fogons, no? Massa l'obra que nosaltres, la veritat, estem així, en un ventilaureta a la sombra, però ahir hi haurà, la temperatura es multiplica per 5 o per 6 en aquesta zona. És la segona vegada, la segona edició que estàs tu com a d'esta fideuà d'aquest concurs, que estàs com a president de FAES, sí. Però el primer, l'any passat, vas tindre problemes, no vas poder assistir, encara que FAES va estar representada, però enguany és la teua primera com a president de FAES, no? Sí, com a president de FAES sí que és la primera. Estàs així. Sí, que estic així com a president. L'any passat, per motius d'agenda, no vaig estar. Sí que és veritat que com a president de AECIR sí que havia estat en altres edicions i la veritat és que és un gust poder estar així de celebració amb els empresaris de la comarca. Escolta, la pregunta és una pregunta trampa. Tu eres de paella o eres de fideuà? A veure, jo soc de paella però de fideuà de Gandia. Perfecte. Miguel Todolí, com a president de FAES, moltes gràcies per acompanyar-nos per aquesta visita al set de Telesafor i a disfrutar de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Fins la pròxima. I nosaltres seguim, i crec que el nostre company José Vicenç està per ahí, per el moll d'Esborja,
i està molt ben acompanyat, perquè diguem, així són moltes les empreses, restaurants que volen estar presents, i com no, el restaurant Club Nàutic, José, està present en la Fideuà. Per supost que està present, a més, d'una representació molt forta. Així tenim amb nosaltres el gerent del restaurant Club Nàutic de Gandia, Juan Climent, què tal? Molt bona vesprada, Juan. Hola, molt bona vesprada, què tal? Bueno, i també tenim un dels seus cuiners, Juan Ramon, que ha volgut avui estrenar-se així en la Fideuà de Gandia i ho farà molt bé. Després ho contarem en el set, Dani, però li donem la benvinguda. Què tal, Juan Ramon? Hola, bona vesprada, benvingut. Molt bona vesprada. Bueno, jo sempre estàvem a micro tancat parlant del secret de la Fideuà, de que vosaltres sempre esteu ahí un poc tapats, però que aquest quart premi que sempre digueu, no?, que teniu sempre, però que, bueno, vos sentiu guanyador sempre perquè teniu una bona Fideuà, perquè el restaurant Club Nàutic s'esforça amb tot el personal que teniu i, per supost, amb els millors ingredients, no? Efectivament. Nosaltres sabem que la nostra Fideuà està molt bona. Difícil és guanyar un concurs com aquest, però crec que el més important que guanyar és participar, fer costat, apoyar a aquestes persones que treballen tant, començant per l'Ajuntament i després el director i tota la empresa que n'hi ha i col·laborant. És molt important. Nosaltres estem per això, per apoyar, perquè sabem que és bo pel poble, és bo per la ciutat, és bo per la comarca, és bo per Gandia, està clar. A més, teniu ahí ja participant, concursant a la vostra cuinera tradicional i titular de tots els anys, que sempre fa les millors fideuàs de Gandia, tot hi ha que dir-ho, eh? Perdona, però sí, és així. I, claro, la titular està fent el concurs i José Ramón, pues, avui ve a fer una fideuà que volem demostrar-nos també per a obsequiar als periodistes després de que s'acabe tot això. Després ho parlarem, José Ramón. Una coseta molt important, tu que eres cuiner i que, bueno, tens més idea que ningú de com es fa una autèntica i molt bona fideuà de Gandia. El teu secret personal sí que ens el contaries, no? Perquè jo sé que el fumet, que siga una bona morralla, que siga un peix fresc, no? Però imagina que cada cuiner tindrà el seu toc. Sí. Nosotros principalmente lo que gastamos para hacer la fideuá es el pescado de roca, que es lo que le da el sabor peculiar a la fideuá que hacemos en el Náutico de Gandia. El pescado de roca, a més es un peix que tenim así a la nostra bahía de Gandia i que és autèntic, perquè la peculiaritat que sigui autèntica fideuá de Gandia, perquè vosaltres la veneu en el restaurant, imagine, no, com fideuá de Gandia, què és la diferència d'altres ciutats o d'altres zones de la Comunitat Valenciana? Bueno, sobretot està el fumet, no? La base és el més important, o sea, el que diu José Ramón. El peix té que ser ixa morralla, però ixa morralla que és de per així. Després, claro, l'estómac, la ceba, tal, en fi. Quan, jo te dic una cosa, quan aquestes persones estan fent ixe fumet que estan fent, és que sents un olor, un aroma que el tiraries dins de la perola. A vegades dic, Juanito, no estàs bé. Però és així, és que és tan bo que això és el que després fa que la fideuà sigui tan bona. Bueno, Juan, parlem del nou restaurant Club Nàutic, perquè en breu, en els pròxims mesos, comença una renovació estètica integral, millor dit, d'aquest Club Nàutic, la qual cosa farà que siga més potencial i la vostra marca arribi a més gent i tinga una nova imatge, clar. Efectivament, això sabem que va quedar un lloc molt bonic, un nou club que serà totalment diferent del que n'hi ha, molt més obert, molt més modern, molt més bonic, i això farà que la gent s'il·lusione i tinga el que Gandia es mereix. Una cosa molt bonica i molt ben feta. José Ramón, ya para concluir un poco, invitar a la gente a que se acerque al Club Náutico por algo en especial, aparte de por las vistas, porque son fantásticas y porque es el mejor enclave que hay en la costa de Gandía, un poco por la comida que hacéis allí, porque imagino que aparte de fideuá elaboráis grandes platos, y no solo de marisco, de todo tipo, que da ese toque al restaurante Club Náutico y que está en las mejores puntuaciones en todas las valoraciones culinarias que existen. Claro, yo les invito a que vengan al Náutico y que prueben nuestros arroces, que es el plato principal que tenemos nosotros, y si vienen, prueban, van a repetir seguro, al 100%. Estamos convencidos. Juan, moltíssimes gràcies per haver vingut a nosaltres. Ara després ja sí que anirem allà al set de Telespanyol. Voleu com fem el que podem. Segur que sí. Moltíssima sort en el concurs. Sé que vosaltres el que vinga benvingut serà, però sempre tindrem ahir el restaurant Club Nàutic per a que ens deleite amb els seus millors plats i, com no, amb una bona fideuà de Gandia.
Molt agraït, de veritat, a vosaltres. Gràcies als dos. Després estarem amb ells, recorden, en una fideuà improvisada que anem a fer per als televidents de Telesafor i per a tot l'equip, també per a la ràdio, Ràdio Gandia Cadena Ser, a la que saludem, per cert. Anem amb el nostre company Daniel Ardit, que té cosetes interessants que dir-nos. Daniel, com estàs? Què tal? Pues jo molt bé, així estic a l'ombra, vaig a repetir, no sé, perquè la veritat és que s'agraeix perquè esteu ahí al sol, la veritat és que en les bones temperatures, pues millor, perquè la festa es disfruta encara més en aquest moment d'esborja, però la veritat és que està pegant de valent, i si ja t'arribes a la zona dels fogons, que crec que és per on està més o menys Enrique Bodis, no també són les temperatures, però una coseta, estem parlant de calor, estem parlant d'altes temperatures, pues la millor manera de combatre-ho és en una bona horchata, en un bon gelat, per exemple, en la DEA, gelateria que poden visitar al carrer Sant Francesc de Borja número 45 a la ciutat de Gandia. Després anem a conèixer més els detalls, però podem avançar-los que el fundament de l'ADEA és oferir el gelat tradicional d'una manera actual gràcies a les tecnologies avantguardistes, per la qual cosa tenen un producte natural i sempre acabat de fer. Com no podia ser d'una altra manera, l'ADEA compartís plenament el seu respectuós amb el medi ambient. No utilitzen plàstics i substitueixen elements tradicionals com puguen ser les palletes, culleretes, envasos de litro per aportar. Tot això substitueixen per productes que són comestibles, sí, comestibles, de fusta o vidre, de diversos usos. I per últim, tota la gamma de productes van acompanyats d'una gran qualitat, agradable presentació i, per suposat, a un preu més que competitiu. Ja s'ha dit, al carrer Sant Francesc de Borja, número 45. I deia que són productes que es mengen, substitueixen. Per exemple, així està la palleta. Obrim, tenim la palleta, us vegem. Per exemple, una bona horchata, com pugui ser esta, ara en parlarem. Una cosa, acabem en la palleta i es la mengem. Enrique Bodí, el Done Pas, estàs ben acompanyat, parla'ns. En la vida. No sé si ahí està. Sí, estem parlant de, evidentment, que la fideuà no és només una cita de caràcter gastronòmic, evidentment, sinó també una cita social, una cita social en la que estan presents autoritats i una d'elles, que dins de no res va ser membre de la corporació municipal, és Pascal Renol, un antic company d'esta casa del grup Radio Gandia, en la que ja tenim el plaer de conversar. Pascal, gracias por estar aquí con nosotros en un día tan especial como este, el de la Fideuà. A tu, moltes gràcies. Pues mira, jo, és la primera vegada que estic així, estic supercontent. I de fora, turisme, i veus que en la vida sempre n'hi ha una primera vegada. M'agrada molt l'ambient que n'hi ha. Jo anava a parlar-te en castellà, però evidentment després de donar-me aquest lliçó en parlant en valencià, vaig a continuar parlant-te en valencià, Pascal, perquè ha quedat jo una miqueta d'aquella manera. Pascal, estem parlant pues, això, que un lloc emblemàtic, com és el moll d'Esborxo, i tenim aquest hàndicap, el tema del vent, que pareix que d'alguna manera pues, estiga tenint certs problemes els cuiners per a poder elaborar les seues fideuàes. Sí, de fet, ha vist també una dona que s'ha fet mal en el cap, que l'ha caigut algo, però bo, és un dia espectacular, no tot pot ser perfecte i n'hi ha que aprofitar el dia i el vent suposa que pararà. És professional, evidentment, del món de l'oci, etc., però també, d'ací no res, ja t'estrenes com a, pues això, com a membre electe, en aquest cas com a regidor de l'Ajuntament de Gandia. Com estàs esperant aquesta sessió d'investidura? Recordem, el pròxim dissabte, dia 15 del mes de juny. Pues la veritat és que un poquet nerviós, que és normal. No sé on vaig a entrar, no sé. Tu en privat, que jo tinc una il·lusió molt gran de fer una feina bona, espero que molt bona. Tinc 4 anys per davant per a treballar i de veres, Enrique, que entres super il·lusionat en la meva nova feina. Com t'has vist durant la campanya electoral? Aixòs 15 dies que han sigut pues, fonamentals per d'alguna manera canviar el que és la teva faceta, diguem, normal, professional, per a aquesta nova vessant que la gent ho ha vist de caràcter polític. En primer lloc, canviar el concepte de la gent. Tu has dit una realitat, que jo vinc del món de la moda i de l'oci, i ara que dir a la gent és que és totalment diferent, que ara ell és un polític, i això té una feina que en 20 dies només que és prou complicat donar el missatge a la gent, que has canviat totalment, radicalment de professió, però ara
En la mateixa forma que tinc 4 anys per a canviar l'opinió de la gent, vaig a fer i vaig a demostrar que puc ser una persona molt interessant per la meva ciutat de Gandia. En aquest cas, des de l'oposició, evidentment, si no canvia moltíssim les coses, des de l'oposició i d'alguna manera pues, això, aportant el missatge, no? I treballant els pròxims 4 anys. Sí, jo tinc idees ja fetes. De fet, jo tinc molta gana de començar el dia 15 perquè tinc un equip darrere, tinc gent que també té la mateixa il·lusió que la meva i tinc idees que jo vaig començar a treballar-les des del primer dia. Pascal, sí que m'agradaria saber, abans de donar pas als nostres companys, com realitzes tu la fideuà? Si alguna vegada has confeccionat fideuà, has preparat fideuà, o és ta mare la que d'alguna manera diu vaig a donar-li fideuà a aquesta xiqueta, si no, no hi ha manera de que menge fideuà, perquè un francès fent fideuà jo no sé, Pascal. No, mira, de fet m'agrada molt, molt la fideuà, però mai la feta, no tinc ni idea. Però sí que jo vaig dir en campanya, me van fer una pregunta si era més de paella i de fideuà, i soc molt més de fideuà que de paella, i oui, pues imagina't la fam que... per el... Paella també, que és molt valenciana. Sí. Pascal, gràcies per tot i no res, que vaig a bé i ja sessió d'investidura. Gràcies, Pascal. Gràcies. I en este cas, el nostre company Daniel Ardit, que té a més convidats. Així és, Enrique. Bueno, veiem aquesta imatge, que són els protagonistes, els cuiners, els chefs, que són els participants d'esta 45a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia. Fa caloreta, però el millor és agafar una bona horchata, com pugui ser, de Eladea, i el que dèiem, bueno, estan veient ja les imatges, és David Rosselló, gerent de l'ADEA. David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Què tal? Bueno, així disfrutant, no? Havíeu d'estar presents en la fideuà de Gandia per aportar, refrescar una miqueta l'ambient, no? Home, jo crec que és la nostra obligació compartir en tu, Dani, i després, bueno, fer la presentació d'un projecte que a curt plaç passarà a ser una realitat. Sí, a mi m'ha agradat això, perquè em falten mans per a tastar el... Així, perquè parleu d'aquestes palletes que jo crec que és... Al mateix temps que el refresc és, no sé, és curiós, és jugar, perquè estàs absorbint la horchata, en aquest cas, i després pots menjar-te la palleta. Sabeu que això cridarà l'atenció. Bueno, avui celebrem, i tu ho saps, el Dia Mundial del Medi Ambient. Però un moment, així. Anem a tornar a demostrar que sí, aquesta palleta, efectivament, pots veure i després rossegar-la. Efectivament, no enganyem. Perdona, damunt, els contaves? No, i damunt la tenim en 5 sabors, pots triar damunt el sabor, no? Però la idea és, com dia celebrem el Dia Mundial del Medi Ambient, i com no podia ser d'una altra manera, l'ADEA està obligat a no contaminar. Sí. En el sector dels gelats és molt normal, la palleta de plàstic l'han substituïda per una palleta, no és que no contamine, perquè tu te la menges. Sí. M'ajudes a no contaminar. Efectivament. Amb la qual eliminem el tema del plàstic. Una cosa, David, parles al voltant de l'ADEA, com sorgís la idea de crear este negoci? La idea de crear l'ADEA és oferir una geladeria tradicional, producte de tota la vida, però incorporant-la al món actual. Unes màquines molt actuals, una presentació del producte molt actualitzada, ens han ajudat equips de disseny i el que desitgem és pues, una geladeria actual però un producte de tota la vida. I què va trobar el client quan vaig a l'ADEA? Recordem, s'inaugura la setmana que ve carrer Sant Francesc de Borja número 45. 45, correcte. Pues bueno, lo que va trobar és molt senzill. És jo dic que va trobar un gelat doblement fresc. Mm-hmm. Doblement fresc, què vol dir això? Sona bueno, bé. Sona bé, molt bé, de meravella. Doblement fresc vol dir, una, treballem en un material que està a baixa temperatura, i després és un gelat que està contínuament en moviment, està sempre acabat d'elaborar. Mm. En el món de la geladeria, normalment, pues, els recipients són de 12 litros. Nosaltres treballem en unes cubes de 3 litros, en lo qual vol dir, tu imagina, per exemple, el sabor de torró. El sabor de torró és un gelat tradicional, és un gust tradicional. Si obrim la geladeria a les 11 del matí, el més normal és que a la 1 del migdia s'hagi acabat. Pues mos posem a fabricar o elaborar contínuament gelat de torró, però davant del públic. Sí. Ja tenim elaborat el gelat, en la màquina està contínuament en moviment a base d'unes espàtules giratòries, en la qual no es produeix mai dur, sempre està blanet, que quan t'ho poses i ho tastes, absorbeixes el sabor. Clar. I sempre està acabat d'elaborar. Mm. Clar, David, en este cas estem parlant de conceptes clàssics de la gelateria tradicional que en l'ADEA canvien. Torno a insistir, som molt respectuosos en el mig ambient. En una geladeria tradicional
trobes les palletes de plàstic, les culleretes de plàstic, els recipients de xeles per endur a casa de plàstic. Nosaltres els substituïm en les palletes que tu has vist. Sí. Després tenim esta presentació en vidre, uh-huh, que una volta s'acaba d'utilitzar-lo, pues escolta, pues per la nevera en aigua fresca. En la cuina per a col·locar... Es pot reutilitzar, clar. Arròs. Després, com a element decoratiu, està fet un vidre reciclat. I després, si no vols donar-li més vida, al contenidor corresponent i no contaminem. Una altra història que tenim és el tema de l'aigua mineral. L'aigua mineral no es preu que la tinguem nosaltres en botelles de plàstic. La tenim en una botella de tetabric, en la qual volvem en el mateix, no contaminem. I això és la màxima de la nostra empresa. Per tant, estem parlant de així podem veure... el que són els tetabrics, parlant de ser, respecte amb el, ser respectuós amb el medi ambient, el tetabric i les, així veiem, i les botelles, de, així veiem granissats, aquestes botelles de cristall que després podem aprofitar. Clar, jo ara mateix tinc així granissats, aquestes de cafè. Quines són la gamma de sabors que podem trobar en granissats, bueno, i crema que oferiu? Bueno, els gelats, monarem una gamma de 12 sabors tradicionals. Dos estan dirigits al públic infantil, que potencialment són una clientela molt assídua, i després 10 tradicionals és de sempre. Xocolata, sí, vainilla, torró... No fallen. Ixos no fallen. Però n'hi ha un en especial que jo li dic el sabor heladea. Què vol dir el sabor heladea? El sabor heladea són helados del mundo. Mm. Jo porte combinacions, gelats que en altres parts del món són molt tradicionals, les porte així a Gandia. Ara, per exemple, obrim en un sabor molt tradicional de la isla de Sicília, que està fet a base de cítrics, amb mela, avellana i xocolata. Mm. En això arrenquem. De si un mes, mes i mig, o dos, ja apretarà un poc més la calor, apetits ja sabors tropicals. Maracuyà, mango... Anem a veure quina és la resposta de la clientela i anirem variant. Clar, perquè són sabors innovadors, productes innovadors, que s'espera una reacció del client... Nosaltres no, Heladea no és una empresa en les idees fixes. Depenem molt de lo que mos diga la clientela. I com ho elaborem nosaltres, a lo segons lo que mos demana la gent, nosaltres estem decantats a lo que demana el públic consumidor. S'adapta al client. Muy bien. Que és la millor filosofia. No mos queda un altre. No mos queda un altre. No mos queda... I ese és, diguem, el lema de la DEA. Recordem, en el carrer Sant Francesc de Boja, número 45, a partir de la setmana que ve, s'obriran les portes. Bueno, parlem d'innovació, tant en la presentació, veiem així els productes, com en l'elaboració del producte, implantant aquesta cultura ecològica. Què ens espera per al futur en l'empresa? Bueno, la meva missió, jo porto innovant, m'encanta innovar, m'encanta dependre, idees en el cap en aquests moments ne tinc. N'hi ha una idea que possiblement arribi en esta temporada. Tu imagina't que a Cim València mos agrada molt fer el sopar ens amics. Quedem pa sopar. Tu què portes? Jo porto el vi, jo porto l'ensalà. Escolta, jo vaig a portar el gelat. De la DEA, sempre. Indudablement. Però bueno, el gelat de la DEA deu d'anar acompanyat d'un got tèrmic de disseny, una bona presentació i que la gent pugui dir, bueno, és que si per fora és atractiu, per dins compte que ser. Amb molt de valor anyit, sempre pensant i, per supost, sense abusar del preu. Siguem molt respetuosos en els preus. Perfecte. David Rosselló, gerent de la DEA, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per refrescar-nos així en este concurs. Jo l'únic, agrair-vos el temps que m'has dedicat, a Telesafor també, i bueno, torno a insistir, s'acaba un projecte, es comença una il·lusió i una realitat, la pròxima setmana pues, espero trobar-vos a tots en la DEA. Seguim en contacte. Gràcies, David. Nosaltres seguim disfrutant d'esta festa gastronòmica al voltant de la Fideuà de Gandia i crec que el nostre company Enrique Bodí està acompanyat per la persona que és, diguem, la madre superiora d'este convento. No sé si la madre superiora, però en qualsevol cas, el mestre, des de luego. Estem parlant de que la Fideuà és una òpera, i no soc jo el que ho dic, ni moltíssim menys, és el nostre convidat, en este cas, el senyor Avelino Alfaro, que com bé saben els nostres televidents i els nostres oients també de Ràdio Gandia Seras, que ja saludem des d'ací, des de les nostres càmeres, des del nostre set. Evidentment, Avelino Alfaro és president de la Fideuà de Gandia, de l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia. Avelino, explica'm això de que la Fideuà és com una òpera. Sí, a veure, sempre és de veritat. Canvien els artistes perquè cada any és un cuiner nou que és l'artista nou. L'orquestra pràcticament ve a ser la mateixa, però les tonalitats són les que marquen. I al final
si seguint inclusiu la mateixa òpera, sempre sona un poquet diferent, però l'important és que soni bé i que al final isca bé. Si no, per supost que el mestre de l'òpera i se les emporta totes, d'esquerra i de dreta, i és el que intentem, que ells ja el millor possible, en bon sonido, en bon sol, que en bones coses i que l'ambient siga el més favorable possible. A veure, no estem parlant de que, evidentment, en aquesta òpera, si predomina un instrument oui, són els instruments de vent, perquè osa és la que ens està caient així en el moll d'esborxo, sobretot, i no ja de cara a nosaltres, com estàvem comentant-ho, sinó per als cuiners. Crec que tinguem molta experiència, Avelino, evidentment és un hàndicap en el que tenen que lluitar, Avelino. Sí, a veure, el pitjor enemic, quan tu fas un plat, i això ho sabem, és que fan els fideuà, és el que fan les paelles, el pitjor que pots trobar-te quan fas una cosa a l'exterior és l'aire. L'aire és el que al final marxina per completament tot. Ja li pots posar tota la voluntat del món, ja pots posar els millors ingredients, que si el foc no correspon i va al mateix to que toca, al final t'ho atrassa, al final no t'eix el que pertoca i al final de veritat és el que més destorba. A veure, estem parlant d'una fideuà en què 30 participants, 30 concursants de diverses parts del món, parlem d'Itàlia, dos restaurants de Japó, segueix seguint una cita important internacional, encara que sí que s'hi ha hagut, ho comentàvem l'altre dia en una entrevista en Ràdio Gandia Ser, precisament a Belino, que sí que n'hi ha hagut alguna gent que s'ha donat de baixa a última hora per problemes. Exactament, a Belino. Sí, a veure, en principi estava Fano, que portava dos restaurants en guany, i que al final per no coordinar-lo pràcticament conforme corresponia, perquè les persones es pensaven que anaven a vindre per el tema del protocol de l'Ajuntament i nosaltres a l'altre, al final ho van desistir de poder participar. L'australià, l'home, al final va tindre problemes en el tema del visat i mos va dir que ho sentia molt però ja no li donava temps. I després tenim un altre, a part de l'italià, perdó, tenim també un altre que era dels Estats Units i que l'home lo mateix. És dir, hasta que no arriba l'última hora et dones compte de que no pots dir mai qui són realment els que participen. I damunt d'això, el més dolorós, torno a repetir, és que han deixat 5 persones fora, 5 restaurants fora, un d'ells de Segovia, n'hi ha que dir-ho, i bueno, però les bases marquen 30, i aquests 30 són els que tenen que participar, perquè de lo contrari ens podrien impugnar perfectament el concurs de la Fideuà de Gandia. Estem parlant de 30 participants, 30 restaurants. Com es selecciona cada un d'aquests restaurants que venen a la Fideuà Gandia? A veure, en principi és per ordre d'inscripció. Això és la primera. I una vegada que ja estan tots, perquè clar, per a inscribir-se necessiten ingressar els diners, que els diners automàticament es tornen. Però el que ocorreix és que després n'hi ha que fer un sorteig. Es col·loquen tots en el bol i el que li toca i ho sentim molt. És a dir, no podem fer miracles. Però la veritat és que sí, estem contents que es faci així i que no sempre ens faltaven o quedaven en 20, quedaven 21 o quedaven 25. No arribaven mai al cupo que sempre teníem premedicinat. Respecte a novetats, Avelino, estem parlant de que enguany per primera vegada incorporeu el que és el fideu de pasta sense gluten. Per què heu decidit mantenir aquesta qüestió i està tenint el resultat esperat? Sí, sí, per supost, perquè a veure, al principi nosaltres ho van agarrar a Xina com un poquet de que no sabien per on anava. Però quan ho exposes i la gent ho diu, ja era hora perquè ma mare, pobreta, no podia menjar fideuà de Gandia, li agrada menjar fideu. L'altre, el meu xiquet, també volia i no podien saber el que era la fideuà de Gandia. Ara perfectament, en eixa fideuà sense gluten, es patisga d'alguna malaltia que no puguen menjar-se, es podrà fer perfectament. Qualsevol persona, recordem, Avelino, que vulgui provar la fideuà de Gandia, pot encara acudir així al recinte i fins a les 10 de la nit pot tindre un plat de fideuà per al seu paladar. Efectivament, a veure, acabaran els que estan concursant i aquesta fideuà es donarà degustació, acabaran els que són de sabors casolans, que són els grans eixes que fem per a 2.000, 3.000 degustacions, però tota la vesprà n'hi ha dos estants de la fideuà de Gandia que estaran donant. Avelino, sempre, normalment quan entrevistem algun cuiner, normalment la pregunta sol ser la mateixa. Quin és el secret per a tindre la millor fideuà? I sol ser la resposta la mateixa també. El secret està en el brou, en el caldo. Evidentment, el caldo és una de les qüestions que ahí sí que entra l'organització, pel que tinc entès, no, Avelino? Sí, a veure, normalment no es permeteixen adjectiu, les bases estan molt ben fetes, estan posades. En el caldo, l'ub és de peix i se'l pot fer de la manera que vulgui, però mai en la vida es podrà posar que siguin fora de lo natural. És a dir, no es podrà posar ni tan siquiera la sal, que és el neutro, però ni posar coses químiques, ni posar l'accent que han de
feia ni posar coses rares que són potenciadors artificials. Té que tindre ese potent, la potència que té que tindre el caldo la té que traure de per si el que la fa. I equilibrar-lo, per supost, un caldo equilibrat, perquè si no després, pues això, el xurat que de bobo té poc, pues això ho valorarà i sabrà que, com està fet aquest caldo. Avelino, evidentment ja la última. Estem parlant de que Avelino Alfaro porta ja molts anys com a president i el que li queda, no? O com està la cosa? Pensa, perquè està ja el 50 aniversari i entenc que tenim, per lo menos Avelino, hasta aquest 50 aniversari. A veure, jo sempre estic a disposició totalment de la meva junta directiva. Sí que és de veres que en el moment donat jo podria agarrar el muntant i no n'hi ha problema. Però per a mi és més preocupant el futur de la Fideuà de Gandia. És a dir, és una tasca que està ahí, és una llavor que s'ha fet durant moltíssims anys i moltíssimes persones, i jo la veritat siga dita que per aquest record a aquestes persones, per aquest record a la Fideuà de Gandia i tot el que s'ha fet, pense que a aquestes hores deixar-lo no, per part meva, per suport. Però torno a repetir, estic totalment a la disposició de la meva junta directiva, que en el moment que vulguin em poden canviar perfectament si jo no ho fas bé. Soc una persona que mai deixaré de ser una persona. Em pense que estan prou contents en tu i, evidentment, el que acabes d'apuntar. És una persona, la veritat, molt afable i que dona gust, la veritat, entrevistar any rere any així en la Fideuà. Avelino Alfaro, president de la Fideuà de Gandia, gràcies i que vagi bé esta 45a edició. Moltíssimes gràcies a vosaltres i a tot el públic de Gandia, que és el que pertoca. Gràcies. Continuem més convidats. En este cas, els porto el nostre company José Vicenç. Hola, què tal, companys? Estic molt ben acompanyat, tot ja que dir-ho. A la meva dreta tinc a Olaz Mejía. Ella és tècnic de turisme de l'Ajuntament de Gandia. La coneixeran tots vostès perquè està en tots els embolics, en totes les festes i en tots els guircais que hi ha a la ciutat de Gandia durant tot l'any, pràcticament. Olaz, molt bona vesprada. Hola, què tal? Buenas tardes. Buenas tardes, Olaz. Imagino que habéis organizado esto en tiempo récord, pero si no fuera por este viento un poco complicado que está haciendo más difícil si cabe el concurso, está saliendo todo perfecto. Todo perfecto. Estamos en tiempo, estamos cumpliendo el horario muy, muy bien. A las 12:30 han empezado a cocinar las fideuás y a la 1:05 empieza el jurado a valorar. Y muy bien. Com podem comprovar i com estan veient en les imatges de Telesafor, estem disfrutant d'una autèntica fira gastronòmica en la que no falta detall. Tenim el vi, tenim la cervesa tradicional, cervesa artesana de Gandia, també tenim dolços, postres, és a dir, tenim de tot. Este any heu fet una varietat impressionant. Sí, la protagonista tiene que ser la Fideuà porque es su concurso, pero este año lo que hemos querido ha sido reforzar mucho la zona de stands, ampliando además el horario desde las 10 de la mañana hasta las 10 de la noche, con actividades, con música esta tarde para poder continuar. Claro, a les falques que estem escoltant a la ràdio, sobretot, hem enterat que fins a les 10 de la nit teniu així tot tipus d'activitats, sobretot musicals, no? que la gent un poc de fora, que no hagi viscut aquesta mena de concurs, vinga, participe i s'implique de lo que és este concurs. Claro, eso es, y además de UA durante toda la... Al que no haya podido probarla por la mañana, que continúe por la tarde y con la música animado. Puede cenar fideuá. Lo que quiera. Bueno, ¿cuánto tiempo lleváis detrás de este montaje, detrás de esta organización? Qué fácil me parece que no es. Pues yo me río con Avelino y le digo que mañana le voy a echar de menos, porque llevo con Avelino más de 15 días, que todos los días me llama. Nos podemos ver, nos vemos, Avelino. O sea, que más de 15 días sin parar, pero además llevamos 3-4 meses haciendo reuniones semanales. Y esto es casi como las fallas, o sea, mañana pasado volvemos a tener una reunión. Para el próximo año un poco empezar a preparar todo esto. Imagino que también apoyos institucionales de parte del ayuntamiento, evidentemente, y también de la asociación, ¿no? Sí, yo es que estoy en la asociación, tengo un doble filo, estoy como técnico de turismo del ayuntamiento, pero además Avelino ya me ha metido en la asociación. Entonces sí, pero está el apoyo, por supuesto, del ayuntamiento, y de Comunidad Valenciana y de la Diputación de Valencia. Pertenecer a la Asociación Fideuà de Gandia, ¿qué implica? ¿Qué significa? Además de ser un honor, imagino, ¿no? Pero también implica pues mucho trabajo y esfuerzo, ¿no? Sí, yo creo que sobre todo un compañero vuestro publicó un titular hace poco que llamaba a los miembros de la asociación los guardianes de la Fideuà. Entonces yo creo que es muy bonito y muy romántico. Es un poco eso, es implicarse, defender el plato y que se siga cocinando como se cocinaba en el inicio. Y es trabajo, también hay que currar. Todos los miembros de la asociación, la verdad es que se desviven. Bueno, y si tuviéramos que matizar algo, algún detalle, algo en concreto que quieres, no sé, destacar sobre todo y ante todo en este certamen, por ejemplo, en este 45 concurso ya, 45 ni más ni menos, ¿qué es lo que destacas? Destaco el trabajo incansable de Avelino,
la ilusión con la que sigue trabajando día a día. Este es su concurso número 30, él entró en la asociación en el 15 y sobre todo es eso, la ilusión con que Avelino organiza siempre todo. Bueno, pues a seguir trabajando y a seguir luchando, pero estábamos hablando, porque estabas tú hablando, con un altre protagonista que tenim así a este set de Telesafor, y es que el jurat es molt important, gracias a Olatz Mejía, tècnic de turisme de l'Ajuntament de Gandia i també membre de l'associació, però tenim a nosaltres a un membre de UI, del jurat d'aquestes Fideuars de Gandia, però que a més té una peculiaritat, i és que ell és Jesús Melero, coordinador general del concurs internacional de paella valenciana de Subeca, un concurs, jo crec que dels més importants que existeixen al nostre país i que encapçala a Jesús Melero. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, imagino que un honor venir aquí a Gandia en un emplazamiento, como estábamos hablando, incomparable, ¿no? La verdad, sí, ¿no? Ya, bueno, yo vengo toda una vida también, ¿no? Porque ya antes venía como concursante y ahora pues suelo venir como jurado y ayudo, les ayudo también a Avelino, que es un hombre incansable, nos ayudamos mutuamente, ya que nos dedicamos a esto, a hacer lo mejor que podemos, ¿no? A colaborar un poquito para hacerlo un poco mejor. Y la verdad es que el marco es impresionante, fue un acierto traerlo aquí, ya que el plato es un plato marinero, estar en este ambiente y en esta zona es impresionante. Estamos hablando antes de entrar en directo que precisamente las comparaciones son odiosas, pero hay que decir que el nivel de organización se equipara bastante al este internacional de Sueca de la paella valenciana, que vosotros tenéis otro tipo de infraestructura, otro tipo de metodología a la hora de hacer el concurso, porque hacéis varios días, imagino, y tal, pero que, bueno, básicamente hay una semejanza bastante importante. Sí, el día del concurso como hoy en Sueca es muy parecido, lo hacemos en otro ambiente, luego la entrega de premios también la hacemos en otro local, pero el día como hoy es más o menos igual. Lo que pasa es que nosotros hacemos previas por todo el mundo, solemos ir a... Vamos, yo ahora mismo estoy pues, todos los años dando la vuelta al mundo, desde Tasmania hasta Estados Unidos y Sudamérica y Europa, haciendo semifinales, hacemos previas y ahí escogemos los ganadores de esas semifinales, son los que luego vienen a Sueca. Claro, llevamos ya 59 años y yo llevo 34, que eso también ayuda, como Avelino, desde el tiempo que lleva él, pues eso va ayudando a que cada vez... La experiencia... Y... Claro, va mejorando y que luego, pues claro, la paella de por sí ya era conocida, yo llevo un poquito de ventaja sobre la fideuá, pero la fideuá es un plato tan importante como puede ser la paella, además es un plato marinero que todas las naciones tienen mar y yo veo que llegará a coger tanta fama como la paella o más, porque el marisco es conocido en el mundo entero. Bueno, Jesús, también matizar, porque antes estábamos hablando con Olatz, que ya te estaba diciendo que a ver si es posible que alguna semifinal pasara por aquí, por Gandía, ¿no? Y hacer un poquito continuidad, dar continuidad, ¿no?, a ese plato típico como es la fideuá, trasladarlo también a la paella, porque también es un plato típico aquí en la zona. Claro, la paella es conocida en todo el mundo. Estamos hablando de uno de los 5 platos más importantes del mundo, la paella. Y es lo que sitúa a Valencia y a su provincia en los mapas, es decir, la gente de Tasmania no sabe dónde está Valencia y la paella lo coloca, saben que está en ese punto por la paella. La paella es un embajador y yo creo que la fideuá es tan embajador como la paella de nuestras ciudades por el mundo entero, es decir, es el mejor reclamo turístico que puede tener en este caso Gandía, Valencia y España, y en mi caso Sueca, Valencia y España, para situarnos en el mapa y situarnos gastronómicamente con una calidad estupenda. Bueno, ya para acabar, Jesús, si te parece, valoración a través de tuya a nivel personal, como jugador, para probar diferentes fideuás y tener una valoración sensata e imparcial, que es lo que tú valoras, porque al final tantas fideuás, probar tantas fideuás, no sé dónde tendrás tú un poco... Pues mira, en realidad es muy fácil, ¿no? O sea, en realidad hay que, se puede, vamos, somos muy meticulosos, pero en realidad es que esté muy buena, ¿no? Es decir, hay que mirar que hay unas que están mejor y otras que están menos mejor, pero lo en realidad es que, por supuesto, que tenga la textura, el fideo como toque, que tenga un buen color, que tenga... Pero lo principal es el sabor, ¿no? Que diga, bueno, esta fideuá me comería uno o dos platos seguidos y es lo principal. O sea, lo principal es que digas, caramba, este es un plato que me lo comería porque... Y me comería dos platos porque me encanta. Además, la aportación del marisco es impresionante.
Bueno, pues yo creo que mejor explicado y dicho, imposible, Jesús. Muchísimas gracias, a ver si es posible que unamos esa fideuá con la paella y que podamos estar aquí y nos encontremos en otro momento, en otra tesitura, en otro lugar, y que podamos hacer del Mediterráneo una cultura gastronómica de primera, ¿no? Hombre, yo creo que unir la paella y la fideuá no es muy difícil. Aparte de la afinidad que tenemos tanto la organización de aquí como la nuestra, que estamos muy unidos, somos amigos y son tan similares que yo creo que eso no va a tardar mucho tiempo en el que vayamos de la mano. Muchas gracias, Jesús. Gracias por haber estado aquí en Telesafor. Recordemos que el concurso, el 45 concurso de fideuá de Gandia continúa cada vegada es mes la gent que aplega este moll de Esborja y a mes de la fideuá también la horchata es idónea después de un bon pla de fideuá para refrescarse y mejor que se ho pot explicar és Daniel, que ara mateix està en un got de l'orxata. Daniel, estàs donant-me moltíssima enveja. Espera, que m'ho pillat així l'orxata, efectivament. Torno a insistir, José Vicenç i Enrique Bodí, que també esteu els dos per ahir, jo estic així a la sombreta, en horchata fresqueta de la DEA. Ja ho ha escoltat abans el gerent de la DEA, David Rosselló, és la geladeria que obrirà la pròxima setmana en el carrer Sant Francesc de Borja número 45, que estem parlant del fundament de la DEA, que és oferir el gelat tradicional d'una manera actual gràcies a les tecnologies avantguardistes, per la qual cosa tenen un producte natural i sempre acabaet de fer, com s'ha explicat abans David Rosselló. Com no podria ser d'una altra manera, la DEA compartís plenament el ser respectuós amb el medi ambient. No utilitzen plàstics i substitueixen elements tradicionals, com poden ser les palletes, culleretes, per productes que són comestibles. Ja ho han comprovat, aquesta palleta que tenim ara mateixa es pot menjar. I per últim, tota la gamma de productes van acompanyats d'una gran qualitat, agradable presentació i, per suposat, un preu competitiu. Ja saben, Eladea, geladeria que tindrem les portes obertes la pròxima setmana en Sant Francesc de Borja número 45. Que jo continuï en aquesta horchata fresqueta, que la veritat és que s'agraeix molt. Però estàvem comentant abans, i això va per un missatge que llancem a José Vicenç i a Enrique Bodi. Comenteu abans que si cantava el himne oficial. No, cantar jo no, cantaré, però deia que no tenia música. Anem a llegir l'himne de Felipe Perles. Fruit del mar i de l'ingeni del pescador gandià, el nostre Mediterrani va néixer la fideuà. Morralla i calamar, galeres, cua de rap, sent collita de la mar, en la fideuà tot cap. Gambes, cigales, polpets, escorpes, carrancs, tellines, llangosta i cepionets fan les fideuàes fines. Si hi ha llangostins a mà, són bons com a complement. Tot fa bo la fideuà si és de líquid element. Els concursos nacionals són avui ja internacionals. La fideuà és actual i és un tema cultural. Per tant, hi ha que exaltar la bona gastronomia, la fideuà ha posat molt alt el nom de Gandia. Visca, visca la fideuà de Gandia. I aquesta és la lletra de l'himne, així és que a veure si vos inspira José Vicenç i Enrique Bodí alguna música per a cantar-la en este directe així a Telesafor. Estem, som vora la una de la vesprada, exactament la una i tres minuts, i ara és el moment en què se suposa que en principi, segons l'ordre, el jurat ja es començava a valorar les fideuàes participants. Veiem ahir la gent que està disfrutant d'aquest espectacle que suposa l'aire lliure, aquest canvi d'ubicació des de fa uns anys que ha sigut tot un encert en el moll d'Esborja. I estem vivint-ho així en directe ara mateix en Telesafor i també fins a les 2:20 de la vesprada en Ràdio Gandia Ser, moment en què arribarà l'informatiu, però així estem. I després tornarem, vora les, en principi, 2:30, 3:15, tornarem a connectar altra vegada en directe en Telesafor per a viure ja el lliurament dels premis Fideuà de Gandia, en aquesta 45 edició. Estem parlant de Gandia, estem parlant de l'atracció turística que suposa, de tot l'atractiu que té la ciutat de Gandia i que queda palès aquest atractiu en aquest concurs internacional Fideuà de Gandia. I clar, parlant de Gandia, parlant de turisme, amb nosaltres l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Diana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Disfrutant, no?, de la festa. Pensava que anaves a dir, com a alcaldessa, com a directora de turisme, com a cuinera... Bueno, perdona. Com a cuinera ja no. No, però que se m'oblidava, perquè no vull que em critiqui ningú. Alcaldessa en funcions. En funcions. És el que toca parlar ara, no? Sí, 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 sí. Disfrutant-ho, no?, un any més. Disfrutant molt, disfrutant d'una jornada que el vent segur que els ha posat un repte doble, no?, als cuiners. Ahir tindran que demostrar també que saben cuinar una fideuà i que saben cuinar-la quan ja... Controlar el foc. Exacte. Ara, quan he visitat els concursants,
cada uno había montado allí la suya barraqueta, ¿no? Para poder hacer frente al vent. Pero bueno, en definitiva, es vivir la festa gran de la que es la nuestra embajadora culinaria y gastronómica. Además, en un año en el que turísticamente li hem reconegut a la Fideuà de Gandia primer ese premio en la gala de turisme, al concurs, sí. I després que l'hem incluïda en esa xarxa gastroturística de la Generalitat Valenciana, que és Esquici Mediterrani, de manera que estem parlant de qualitat, estem parlant d'un element gastronòmic que ens està convertint en... que està projectant la ciutat de Gandia a nivell turístic més allà de les nostres fronteres. La Fideuà per a nosaltres és identitat, la gent reconeix en la Fideuà el sabor a Gandia, que és el sabor d'un poble mediterrani. Manuel Alonso, l'estrella Michelin de la nostra comarca, ha dit moltes vegades que la millor despensa de la nostra comarca és el mediterrani. I quan menges una Fideuà te dones compte que estàs en una ciutat de mar, que estàs en un poble que li agrada cuinar a foc lent, que fem les coses bones i sabem que tot costa, que ens agrada compartir taula. La Fideuà ningú se la cuina per a uno. No, sempre la cuinem per a... Exacte. De manera... I a més, hem añadit esta fira gastronòmica en la qual no hi ha sols Fideuà, hi ha moltes més coses, de manera que s'aproxima molt al que és la nostra ciutat. I per tant, jo el meu agraïment a l'Associació Cultural i Gastronòmica Fideuà de Gandia per cada any millorar, per fer que este concurs, que ja fa molts anys que és obert a tota la ciutadania, que és la festa de tota la ciutat, també dels turistes que volen acompanyar-nos, s'acompanya d'altres plats, d'altres begudes, i en definitiva que siga la gran excusa per a conèixer Gandia. Estem veient ara mateix, Diana, que ja, sí, els cuiners ja es comencen a traslladar les seues fideues ja acabades per a portar-lo al jurat i esperar. Ara ve la recta final, que són moments de nervis. Estàvem comentant, va ser tot un encert, aquest canvi de traslladar. A més, estem parlant de la fideuà de Gandia en el moll dels Borja. És a dir, ho tenim tot. I damunt d'aquest espai obert, accessible a la ciutadania. La Fideuà en si, el que és el concurs, és un espectacle. La gent vindrà a veure els millors cuiners del món en Fideuà de Gandia ja és un espectacle. I, de fet, el poder apropar a la gent a veure com es cuina la Fideuà és una de les millors coses. Perquè, en definitiva, si el que volem amb aquest concurs és que se mantinga la recepta, doncs al final estàs veient els millors cuiners cuinant-la, no? Per tant, ja és un espectacle en si veure com cuinen. Però si, a més, aquest espectacle podem acompanyar-lo de tota una degustació, no sols de Fideuà, que enguany s'han posat el repte de superar també els al·lèrgens i les intoleràncies, sí. I ja Fideuà sense gluten, de manera que és més inclusiva i que pues, més de 4 persones ho agrairan. Claro, perquè supera barreres, perquè vindre així no poder provar la Fideuà perquè eres celíac és un problema, no? Per tant, sí. Crec que ens superem cada dia. Hi ha concursants de molts països, molts són de la terreta, no? Però hi havia un cuiner que em parlava valencià, però venia de Washington, perquè té un restaurant en Washington, hi havia dos japonesos, hi havia també un restaurant peruà, de manera que estan cuinant de Gandia cultures diferents, estan cuinant la nostra fideuà, i tindrà que saber a fideuà de Gandia. Sí, efectivament, perquè a més han de gastar els productes que se'ls aporta, és a dir, perquè comentava vostè fa un ratet que la base d'una bona fideuà és el producte, el bon producte, a més del caldo i controlar el foc, però i això són productes i això és la base que la tenim així. La clau de l'èxit d'una bona fideuà. Mira, jo quan, ara que en Avelino hem anat a moltes fires i a les fires ve ell a fer el show cooking de fideuà. Sí. I vol portar-se-ho tot darrere, vol portar-se els fideus, vol portar-se el caldo, vol portar-se les cigaletes, és a dir, no es fia de res. De casa, que vinga de casa. Exacte. Ell vol cuinar amb els productes de Gandia. I clar, jo sempre li dic, clar, el secret no el contes perquè el caldo ja està fet, no? I ahí està el gran secret dels grans cuiners, el caldo, perquè recordem-nos que la fideuà és l'únic pla de pasta que es cuina com l'arròs. La pasta en Xina la cuinen amb aigua i després el que sap és el condumio, no? El que se li posa a l'acompanyament, però així no. Així la fideuà de Gandia, el fideu té que saber a la mar, no pot saber a pasta, si no, no és fideuà de Gandia, de manera que té que tindre el sabor de Gandia, el sabor que aporta aquest caldo, el producte de la mar. Això és el gran secret, que no ens conten mai. Sí, clar, es guarden sempre, no? Claro, com a bons cuiners que són. Claro, ahí estan les grans diferències.
però lo bonic és que els japonesos, els peruans, ho estan cuinant en aquest sabor i s'emportaran aquesta recepta allà on vagin i, per tant, connectaran Gandia sempre allà on estiguen a través del paladar. Sí, a més, com a responsable de funcions de turisme del Departament de Turisme, és que estem parlant de gastronomia en general, perquè no hem d'oblidar aquest cognom de Fideuà de Gandia i gastronomia que té el concurs internacional. Així tenim bones fideuàes i tenim plats per assentar-nos a taula i disfrutar. És a dir, que també Gandia és un turisme de gastronomia. Tenim així una oferta esplèndida en gastronomia en general. Així és. Mira, la gastronomia ha passat a ser una de les principals motivacions per les quals la gent elegeix el destí turístic on vol anar. Sí. Una de les quatre principals. I després, una vegada allí, el que vol tastar tot el món és el plat típic. Per què? Pues perquè el plat típic és aquell que porta cuinant-se anys i anys, inclús segles. Això que se transmeteix de pares a fills. Aquesta recepta que ha passat per cicles econòmics distints, cicles socials distints, però que ha perdurat. Per què? Perquè és autèntic, perquè parla del territori. No? De manera que la Fideuà de Gandia i tots els productes gastronòmics que avui podem estar així degustant parlen de nosaltres, dels nostres avis, dels nostres avantpassats, dels llauradors, dels pescadors, i per tant estan parlant de Gandia molt millor que qualsevol fullet que puga meditar. Per això també ha sigut molt afortunat, crec jo, per part de l'organització del concurs, que a tots els concursants els hagin fet també una visita turística per la ciutat, que hagin portat a la gent al Palau Ducal, que els hagin portat a fer una volta per la mar, en vaixell, perquè així encara interioritzen més el per què se cuina aquest plat així. De manera que allò on el porten podran contar el relat complet de la ciutat de Gandia. Gandia enguany va premiar en el premi de la gala de turisme al concurs de Fideuà de Gandia i a més hem incluït el concurs de Fideuà de Gandia i tota l'oferta turística gastronòmica de Gandia en el nou Setxell, la nova xarxa gastroturística de la Generalitat Valenciana, que és Exquisit Mediterrani. Sí. I a més que ho diuen el seu nom, exquisit, parlem de qualitat, parlem d'allò que ens diferencia, parlem d'allò que sols així ho pot trobar, no? I per tant, amb aquesta bandera de la Fideuà de Gandia com a producte exquisit, podem treballar turísticament la nostra destinació. Un element per excel·lència diferenciador de la resta d'ofertes de quant a turisme gastronòmic que es poden oferir, així només el podem trobar en Gandia. I a més, estem veient les imatges a tota hora que estan els nostres companys pujant l'ambient que hi ha ací del Moll d'Esborja i tot això a peus de la bocana del port, és a dir, és que és un espai immillorable com veiem i tot ben organitzat, ben distribuït per a que la gent disfrute tranquil·lament, relaxadament i després ja disfrutar de coses tan bones com la que estem veient. Alcaldessa de Gandia, responsable de turisme, tot en funcions, a hores d'ara. Al principi, quan presentava d'ella, pensava que l'havies de dir com a cuinera. La pregunta és, com a cuinera, Fideuà de Gandia no, o Fideuà? No vaig a quedar com a que no cuide Fideuà de Gandia. És que no cuine res, sóc un desastre en la cuina. Perquè tinc una mare que cuina fantàstic i jo quan m'he atrevit a cuinar no cuine com ella. I encara tenim aquest lligam. És millor deixar-ho. Clar, encara tenim aquest lligam que ma mare cuina per mi, m'ompli la nevera i bueno, i així anar, ella contenta i jo també. Sí. L'únic debat que tinc amb ma mare és el del fideu, perquè ma mare es va ensenyar a fer la fideuà en el fideu ese gros del forat. Ahir hem obert un debat. Claro, i jo li dic, mamà, que no pot ser, que no pot ser. No, però ja, fins i tot les cases que han cuinat tota la vida, també amb aquest fideu, estan acostumant-se. I tot això és gràcies al concurs, sí. Gràcies a l'associació gastronòmica, perquè han sigut els que ens han educat a la resta, fent que la Fideuà de Gandia passi a ser un element cultural que s'ha de cuidar tal qual la recepta. Sí. I això no ho haurem aconseguit sense l'associació. Avelino ja s'ha encarregat. Ja s'ha encarregat, sí, jo, mamà, té que tindre el grossor de l'espagueti. Jo, la veritat, jo de reconèixer, jo sempre del fideu venc el gros, el que sí? toca. És el, no, doncs que pues està molt millor amb el fideu original, sí. Sí, jo crec que és un encert que abandonem el fideu de forat, sí, perquè sap massa pasta. Sí, això sí, que té que estar molt bé. I al final el fideu de la fideuà sí. Té que saber amar. Sí, bueno,
poden triar. Diana Morant, moltes gràcies per la visita a este set de Telesafor. Estem vivint així en directe un any més aquest concurs internacional Fideuà de Gandia. Mira, precisament per ahir passava el Lino Alfaro controlant, que estiga tot ben controlat, el president de l'associació. Moltes gràcies per aquesta visita i a seguir disfrutant, perquè això encara queda festa per davant. Gràcies a vosaltres, perquè els mitjans de comunicació també sou una eina fonamental per a la projecció, per a la difusió. I dir-li a la gent que igual està escoltant-vos o que està veient-vos en la tele, que s'està treballant, que encara té temps, que estarem així fins a les 10 de la nit, que això va per allà. Ahir és fins a les 10 de la nit, és veritat. Sí, per tant, que la gent pot vindre a disfrutar d'aquest concurs quan puga, perquè aquest concurs s'ha preparat per a que vinga tot el món i puga celebrar-ho. Perfecte. Moltes gràcies, Diana. A vosaltres. Nosaltres seguim ara mateixa en directe perquè exactament, a veure, entre els papers tinc així el telèfon, són la 1:15, més o menys, seguim en directe i vaig a donar pas perquè Enrique Bodí, estàs acompanyat? Estic acompanyat, ben acompanyat en este cas per l'alcaldable, l'alcaldable del Partit Popular, el candidat del Partit Popular, el senyor Víctor Soler, a qui ja tenim el plaer de saludar. Víctor, com estem? Molt bé, Enrique, pues disfrutant un any més d'esta festa gastronòmica, que gràcies a Déu tenim en la nostra ciutat, que és la Fideuà de Gandia. Però ja estava parlant la senyora alcaldessa de Fideu, en forat, sense forat. Com està la cosa? Què li agrada més al senyor Víctor Soler? A mi que tinga sabor, que sàpiga bé, jo m'ho menjo tot. Jo no tinc cap problema. El que me coneix sap que tinc bon caure, no n'hi ha problema. Tampoc, pues, tinc que reconèixer, no sóc massa bon cuiner, per no dir que sóc un pèssim cuiner, però sóc un bon menjador i mentre estiga sabrosa i tinga sabor a fideuà, pues no importa el fideu. Però Víctor, ha fet alguna vegada una fideuà o què? No, ni se m'ocorris perquè seria un desastre absolut i tindrien que tindre pront el telèfon d'una pizzeria. Bé, pizzes a banda, sí que m'agradaria comentar, Víctor, estem parlant d'una cita que és emblemàtica per al que és la qüestió gastronòmica i també estem parlant d'una qüestió de la seva vessant social, una cita en la que no pot faltar ningú del que representa algo en Gandia, no? Sí, bueno, la veritat que tenim una cita ja molt consolidada, és un event gastronòmic que ha anat mutant, que ha anat canviant al llarg del temps, però jo crec que no tenim que quedar-nos en la complacència o no tenim que quedar-nos pues, en les formes de fer com sempre, jo crec que tenim que avançar. Jo el que sí que tinc que fer és agrair en aquest cas a l'associació gastronòmica Fideuà de Gandia perquè sempre ha demostrat el seu compromís per el nostre plat gastronòmic més important, el nostre plat senyera, que no tots poden dir que tenen un plat propi del seu municipi, però a partir d'ací jo crec que l'Ajuntament, a través del govern municipal, ha de tindre més audàcia, ha de ser més valent. Jo vaig proposar en campanya electoral que l'Ajuntament de Gandia poguera tindre un departament d'hostaleria, una regidoria d'hostaleria, precisament per a poder impulsar el factor gastronòmic com un component més del nostre destí turístic. Perquè tenim un plat, que és la Fideuà, i tenim un plat que tenim que saber promocionar. Està molt bé que així ens reunim tots els de Gandia per a fer aquest concurs, però hi ha que intentar promocionar fora de la nostra ciutat, fora de la nostra comunitat autònoma, la Fideuà de Gandia. I jo crec que no només en la cita d'avui, sinó en activitats al llarg de tot l'any, pues, això és una de les qüestions que tenim pendents. I és el que almenys jo li demane en aquest cas al futur govern de la ciutat, que tinga en compte que tenim un valor molt preuat, que és la nostra Fideuà, i que hem de saber promocionar-lo per a convertir-lo en una de les nostres senyes d'identitats com a reclam turístic. Fa penes, pareix que siga ja molt lluny, apenas una setmana i uns pocs dies que es produeixen aquests resultats electorals. Evidentment és el moment de fer també una lectura d'ací de forma pública. I aquests resultats, el Partit Popular, nou regidors, no eren els esperats, no, Víctor? Bueno, jo no esperava aquests resultats. Jo em vaig presentar per a guanyar les eleccions i no ha sigut, per tant, el resultat que ni jo personalment ni el Partit Popular anhelaven. Dit això, sí que és de veres que hem tret un 32% de vot del Partit Popular en la nostra ciutat i que si el comparem amb municipis semblants a Gandia per la seva importància, doncs el Partit Popular de Gandia ha tret un dels millors resultats de tota la comunitat valenciana. Això és prou? No, no és prou perquè tots sabem que avui en dia, en una època on les majories absolutes són pràcticament una quimera, necessitem de companys o de coalicions per poder governar. I en aquest cas hi ha hagut altres partits polítics dins del bloc del centre-dreta
que no ha tingut a lo millor el resultat que tots esperaven. En tot cas, són més els gandians que han confiat en el nostre projecte polític i a partir d'ara el que tenim que fer és no defraudar-los, no defraudar tampoc a tots els gandians que no ens han votat i fer una oposició responsable, una oposició fiscalitzadora, una oposició propositiva, perquè el que sí que s'ha dit la ciutadania és una cosa ben clara, i és que, llevant del Partit Socialista i Compromís, només hi ha una opció alternativa a aquest govern, que és el Partit Popular, i per tant tenim la responsabilitat històrica de continuar treballant per als pròxims 4 anys presentar una alternativa que sigui atractiva per a la majoria dels gandians. En poc menys d'una setmana, el dissabte 15 de juny, es celebra la sessió d'investidura. Podem tindre alguna sorpresa, Víctor? Bueno, en política les sorpreses estan a l'hora del dia i les combinacions pues són múltiples, perquè efectivament el Partit Socialista té 11 regidors, però no té majoria absoluta. El Partit Popular ne té 9 i després està Compromís en 4 i Ciudadanos en 1. Hi ha moltes possibilitats, encara que pareguen ideològicament antagònics a priori, però a partir d'ara estarà, diguem, la predisposició i el talent de cada partit polític, de cada líder, per a saber parlar i dialogar en uns i altres. Jo sempre ho he dit, tots els pactes que el Partit Popular pugui fer sempre seran públics i sempre seran en benefici de la ciutadania, però Diana Morán sap que a dia d'avui no té una majoria absoluta per al plenari del dia 15 i per tant tindrà que guanyar-se-la. No sé si a dia d'avui la té guanyada o si arribarà el pròxim dissabte sense tindre la guanyada. Per tant, sorpreses sempre poden haver. Però el Partit Popular ha iniciat alguna ronda de converses en Compromís, en alguna formació que evidentment li pugui donar alguna sorpresa d'última hora? Bé, converses informals, jo particularment com a líder del Partit Popular i portaveu del grup municipal, sí que estic tinguent en la resta de forces polítiques i establides en un marc de normalitat, de diàleg i de planificar un poc el que serà la pròxima legislatura. A partir d'ahir, pues, insistís, tot el que se puga fer s'anaria sabent en els pròxims dies. Víctor Soler, candidat del Partit Popular, gràcies, enhorabona per aquests resultats, encara que no hagin sigut els esperats, i no res, que vagi bé. A vosaltres i bona fi de guà per a tots. Continuem amb els convidats, en aquest cas contem amb la presència de Pep Alandete. No, m'he equivocat, perdó. A Daniel Ardit, donem pas a Daniel Ardit perquè d'alguna manera pues, pugui continuar amb els nostres convidats. Així és, Enrique, no sabem si Pep Alandete estarà l'alcaldable del Compromís més gran d'Unida, estarà per així, suposem que sí, perquè ningú es vol perdre, però no. Així estem nosaltres de moment en este directe, quan són quasi la 1:25, i veuen, estic acompanyat per dos empresaris que saben molt bé el que és treballar de valent, el que és aconseguir l'èxit, però treballant dia rere dia, i a més, un membre del jurat d'este concurs, d'esta 45a edició. Parlem de Pep Hernández, que és, a més del membre del jurat d'aquesta 45a edició, president del grup RH Hoteles. Pepe, molt bona vesprada. Hola, bon dia. Bon dia, bona vesprada. Bona vesprada. Estes horetes ja, bona vesprada, i a més el sol es recorda que bona vesprada. I Pablo Hernández, com a responsable del Departament de Comunicació del grup RH Hoteles. Pablo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, havíeu d'estar presents, membre del jurat. Sí. El teu permís, Pablo, anem a aprofitar això del jurat que el tenim així. La cosa està complicada per a triar el guanyador. Està molt complicat. Jo he sigut membre, ja fer la meva feina, membre del jurat de postres. Ah, dels postres. De postres, he sigut la primera tanda que n'hi havia que juzgar. I, bueno, jo he acabat perquè, a més, és que ja dic, a mi me posem dels primers perquè a lo millor me tinc que anar corregent perquè vaig a ser abuelo i estic a punt de ser abuelo. Entonces, felicitats. Dic, gràcies. I res, pues així estem. Pues disfrutant-ho, no? Fins que arribi aquest moment, aprofitant. Des de la Fideuà, que moltes vegades s'ha fet en el Bairen. Sí, el Bairen, sí. Durant molts anys s'ha fet allí, però me pareix que este marc és fenomenal, molt adequat per a aquesta celebració i que es faci molts anys. I a més, bueno, Pablo, responsable del Departament Comercial del grup RH Hoteles, així tenim, com a de la part de la vessant com a responsable de comercial, així hi ha un treball darrere important i un treball de valent per aconseguir, no?, fer el concurs i vendre el concurs. Hombre, Candia Pro Tour, seguro con Olat y demás, todo el equipo de Visit Gandia estan treballant
Yo tengo que hablar en castellano, sin problema, no hay problema. Pero la fideuá siempre se vende muy bien al exterior, se comunica muy fácil, permite a los hoteles en una fecha previa a la temporada alta potenciarlos sí. con la marca. Así que siempre que se hagan acciones de este tipo, la empresa va a estar unida, ¿no? Efectivamente, y esto es un trabajo de equipo. Y como este trabajo en equipo, en el grupo RH Hoteles lo saben muy bien. Y nosotros somos testigos porque cada semana, cada día vamos allí al hotel RH de la playa de Gandía. El Bairén. Para grabar el magazine de Teresa Ford, y nosotros encantados. Y además estamos hablando que este hotel RH Bairén de la playa de Gandía, del Paseo Neptuno, ha sido elegido como el segundo mejor hotel de todo el Estado español. Supongo que eso, según Kayak, sí, es una satisfacción, un orgullo, ¿no? Sí, ha sido, bueno, podemos decir que el Bairén ha sido el segundo, pero entre los 100 primeros de todo todo el listado del tour operador Kayak, teníamos dos hoteles, cosa que ¿sí? pocas veces ocurre, que una misma cadena tenga dos hoteles en ese ranking. O sea que estamos muy, muy felices, y sobre todo el Bairén, pues en el segundo lugar, pues de 15.000 hoteles que son los que puntúan en ese tour operador llamado Kayak, pues sí. es como para sentirse feliz. Entre 15.000, vamos. 15.000. Ahí se dice muy, muy rápido. Son los clientes de ese tour operador, a través de sus encuestas, los que nos han dado esa posición. ¿Cuál es la presencia? Porque hablábamos de 16 hoteles y todos en la Comunidad Valenciana. Todos en la Comunidad Valenciana. Uh-huh. Estamos en Benidorm, asentados en Calpe, Gandía, Peñíscola y Vinaroz. Ajá. La previsión es seguir, ir mejorando cada vez más el servicio que se presta a los clientes, las instalaciones. Supongo que eso es estar en alerta cada día, ¿no? No se puede bajar la guardia en este negocio. Sí, nosotros queremos tener continuidad en el crecimiento, pero siempre basándonos en la calidad, en el respeto al medio ambiente. En estos momentos podemos decir, una noticia fresca, que todos nuestros hoteles han obtenido el certificado de excelencia a través del portal TripAdvisor. Uh-huh. Todos nuestros hoteles lo han obtenido. Y en breve saldrá otra noticia que anticipo, que también prácticamente todos nuestros hoteles han conseguido el certificado de la huella de carbono, que ahora que todo el mundo empieza a estar más concienciado con el respeto al medio ambiente, podemos decir que nosotros somos pioneros en este aspecto. Fue la primera cadena de España en certificarse. En este en la huella de carbono, sí. Ah, que es un certificado que específico. Premia el respeto al medio ambiente. No. Más bien lo que hace son unos requisitos para ver cuánto emites de CO2 sí. planteas unos objetivos para reducirlo, ¿no? Uh-huh. Y te certificas para cumplirlo, ¿no? Con todos los objetivos marcados. Vamos, eso está muy bien, una gran alegría, pero responsabilidad, y eso obliga a seguir, a mantenerse y seguir de ahí hacia arriba, estar, ¿no? Hay que estar siempre, además. Sí. Siempre hay que estar a la última, procurando sorprender al cliente. Al final, todo lo que hagamos tiene que estar en torno al cliente. Sorprenderles, darles el mejor servicio y luego también de la manera más adecuada. Si es con el máximo respeto al medio ambiente, mejor. Mucho mejor. Todo el mundo lo agradecerá, y sobre todo las generaciones futuras. Eso, efectivamente. Eso. Estamos hablando de la playa de Gandía. ¿Es un paraíso la playa de Gandía? Nosotros estamos muy felices. Estamos muy felices en Gandía. La sentimos propia. Es parte de la empresa, es de nosotros. Para nosotros es muy importante Gandía. Estamos muy felices. Nos gusta mucho la playa y la ciudad. La ciudad tiene mucho atractivo y esperamos estar por muchos años en Gandía y crecer, si es posible. Perfecto. Entonces,
Bueno, he de agradecer que cada día nos abran las puertas en Hotel RH Bairén de la Playa de Gandía para grabar allí y transmitir el magazine de Telesafor cada día. Es un placer. Ahí estamos como en casa. Cuando queráis, ya sabéis. Gracias. Gracias a vosotros. Hasta luego. Nosaltres seguim en directe, perquè per ahí estan els nostres companys, José Vicenç, Enrique Bodí, que van agafant a la gent, protagonistes, i crec que José Vicenç està en Pepa Landete, però no el polític. Un altre, no, José? Yo concretamente estoy en Chimo Pastor. Ell és membre del CDT, de l'Alqueria del Duc, així a Gandia, i bueno, ha vingut en un important nombre d'alumnes que han decidit fer una fideuà, una autèntica fideuà. Chimo, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, cuéntanos un poquito, porque tienes a todos, a vuestros alumnos, bien adoctrinados y perfectamente con los deberes hechos, y hoy los han hecho. Sí, hoy han hecho todos los deberes bien. Tengo unos alumnos que han estado concursando, después tengo otros repartiendo fideuá también y haciéndola en dos stands, y otros ayudando a los de Sabors Casolans también. Los tenemos a todos ocupados. Repartidos un poco en esta gran infraestructura que se ha montado aquí en Gandía, en este Moll dels Borja. Chimo, cuéntanos un poquito lo que hacéis vosotros en el CDT, un poco para orientar a esos futuros alumnos que nos estén viendo y que deseen pues, ser miembros de vuestro equipo. Pues mira, nosotros lo que hacemos fundamentalmente es intentar ayudar a la gente que está desempleada, formarles tanto en sala como en cocina. Empezamos desde cero, sin saber hacer nada, pues después una vez acabado el curso, pues ya los intentamos incorporar a trabajar, pues en hoteles, restaurantes de aquí de la zona. Y esa es nuestra función, intentar ayudar a la gente, formarlos y que encuentren un sitio de trabajo. Y bueno, Chimo, hoy en concreto una buena fideuá, ¿qué es lo que les habéis dicho antes de que empezaran a concursar o cuál es el consejo que les habéis dado a los alumnos? Pues el consejo era que hicieran un buen sofrito primero y después que una vez del sofrito y fueran incorporando todos los elementos, el rape, la gamba, la cigala, cuanto más fresca mejor. Y que no se pasaran en el caldo un poquitín caliente, después se moja y en 10 minutos la tienen hecha. ¿Has probado alguna de las fideuás de tus alumnos? No, de momento no he probado ninguna. Muy bien, pues nada, enhorabuena por ese trabajo encomiable que hacéis y que bueno, estáis dando unos grandes profesionales y que seguro que se van a convertir en grandes cocineros. Gracias, Chimo. Muchas gracias a vosotros. Bueno, ahí estaba Chimo, y es miembro del CDT, una importante estament culinaria de la Comunitat Valenciana. Y ahora mateix, el que anem a fer és anar-nos en amb Daniel Ardit, que ventajosament està preparat perquè el restaurant Club Nàutic de Gandia ens faja exclusivament per al nostre set de Telesafor i de Ràdio Gandia Cadena Ser, d'aquesta gran fideuà amb els seus ja cuiners, com tenim ahir en directe, amb Juan Ramon, José Ramon, millor dit, el cuiner que abans hem entrevistat de Real Club Nàutic, i amb la seva cuinera participant. Daniel, com ho tens? Ho tens preparat? Tens ja el fogo enllestit? Pues sí, així està tot preparat. Veiem aquesta fideuà que es comença a cuinar-se per a l'equip de Telesafor que estem així treballant en directe. De seguida parlem amb les dues persones que estan veient ja, que estan preparant, però abans, mentre anem preparant un poquet el condumio, donem pas al nostre company Enrique Bodí, que està per aquella zona on s'han cuinat les fideuàs, i ara sí, no era el José Vicenç qui estava en Pepa Landete. Enrique Bodí està en Josep Landete. Endavant, Enrique. Sí, hi ha una estoneta que estem així en Pep. Pep està mirant les fideuàs en una careta, igual que jo. Tenim una fama, aquestes sonetes. Bé, en qualsevol lloc, sí, estem així en Pepa Landete. Com bé saben, els nostres televidents, ell és alcaldable ja en aquests moments, representant electe en l'Ajuntament de Gandia per part de Compromís Més Gandia. I donem ja... Sí, nosaltres. Gràcies a vosaltres. Pep, estem parlant d'un concurs com és el de la fideuà, esta 45 edició, una cita en la que n'hi ha que estar, i evidentment el representant de Compromís no podia faltar. Clar, s'ha d'estar perquè la fideuà és un dels nostres tres distintius, no?, del nostre turisme. Per als que som de Gandia i l'hem menjada des de menuts a casa, la fideuà és alguna cosa més. Però com a oferta turística de la ciutat, evidentment, ens promociona per tot i és un reclam més per a que més turistes coneguin Gandia i pugui ser una destinació turística diferent.
Pep, precisament la vostra coalició en campanya va presentar una de les seves propostes, era aquesta creació, no?, d'un, diguem, un espai, no?, gastronòmic en el que és l'Alqueria del Gall, molt prop d'ací, evidentment. Aquesta idea, i tal com apunta la cosa que pugui ser un govern de nou, de coalició entre PSOE i Compromís... Sí, sí, sens dubte, i estarà dins del programa de govern. Per què? Perquè per a nosaltres el turisme és una part important de la nostra economia i el que volem és seguir incentivant-lo, amb aquests tres distintius: la cultura, els espais naturals i la nostra gastronomia. I la Fideuà, òbviament, és el nostre plat més distintiu. Estem parlant que aquesta necessitat entre PSOE i Compromís, una vegada més, per a formar un govern sòlid, en aquest cas en majoria absoluta. Com estan anant aquestes rondes de conversacions? Perquè, evidentment, s'han produït, se sap. Quantes rondes heu tingut en aquests moments i com està la cosa? Bé, després d'un primer contacte entre Diana i jo, un contacte que la veritat va ser molt cordial i amb molts punts en comú, vull dir, amb molta complicitat, hem començat ja amb una primera reunió, seguirà demà amb una altra, ja concretant aspectes de programa, sobretot, perquè el que, si nosaltres volem governar, és perquè servir els interessos del veïnat de la ciutat. No és una qüestió de no sé, componentes entre partits, sinó que hem vingut a treballar i hem vingut a servir el bé comú. I en aquest sentit arribarem a acords per a bé de tota la ciutat. Entenc que la intenció és aquesta, no? Continuar aquesta bona idea de treball que es va iniciar ara fa 4 anys en aquesta necessitat que va tindre més Gandia en aquest moment de donar l'alcaldia a la senyora Diana Morán. Efectivament, però amb més eficàcia, més coordinació, perquè som un govern més sòlid, un govern que només dependrà de dues forces polítiques i això sempre fa que les coses puguin anar millor, sense descartar que, evidentment, estarem oberts a acords amplis quan siguin projectes de ciutat que necessiten el consens de totes les forces polítiques. Milloren els resultats per part del Partit Socialista, però no en aquest cas la coalició, resta un regidor. No sé exactament a què atribueix aquesta qüestió, Pep. N'hi ha diversos factors. Evidentment, l'alcaldia és un factor important que ha sabut el PSOE capitalitzar. Després hi ha el context general. L'avançament de les eleccions generals ha fet que Compromís en les ciutats mitjanes on no es tenia l'alcaldia baixar un poquet. I això seria el marc, no? El marc. Però nosaltres estem contents perquè som decisius, dèiem en campanya, pel bé de la ciutat i pel bé comú. Val? I aquesta posició de força que va tindre Compromís en l'anterior legislatura, evidentment, es perd en aquesta, perquè són 4 regidors, 11 guanya el PSOE. Aquesta qüestió, crec que d'alguna manera a l'hora de negociar puga mermar les aspiracions per part de Compromís? En absolut, no estic d'acord amb aquesta anàlisi, perquè per a governar en les passades eleccions es feia falta 3 forces polítiques i ara només en fan falta 2, una de les quals és Compromís més Gandia Unida. Per tant, la nostra participació és decisiva i pensem que podem aportar molt a la ciutat. Però no té aquesta posició de força que podia tindre la passada legislatura, o no? És una manera de veure-ho. Repetís que per a tindre majoria absoluta fan falta 2 forces polítiques, que són el PSOE i Compromís més Gandia Unida. En la passada legislatura en feien falta 3. Jo crec que estàvem en una posició més de debilitat. I aquesta estratègia que es va tindre en la passada legislatura d'això, per part de lo que és l'alcaldia, tindre el Partit Socialista i també una vicealcaldia per part de Compromís, puga ser també una línia de treball de cara a aquesta legislatura, Pep? Sí, això es complirà segur. Segur? Segur. I l'alcaldia del canvi, d'aquell lloc que es parlava de que si eren decisives anaven a tindre aquesta alcaldia del canvi, amb un Partit Socialista diguem, davant o al costat, podrà produir-se aquesta alcaldia del canvi que comentaven en campanya? Evidentment, nosaltres entrem per a millorar. Hem estat 4 anys en una posició en què les 2 forces no tenien la majoria absoluta i per tant calia negociar amb 3 forces. Ara jo crec que es pot avançar molt més camí d'eixa alcaldia del canvi. I la pregunta més important de totes les que li ha fet, Pep, com prepara vostè la Fideuà? Jo, sobretot, la preparo menjant-me-la. De totes maneres, alguna n'he fet, però fa... I com l'eixen? Però fa temps, perquè a Maria Àngels l'eixen de categoria. Maria Àngels va agafar la recepta de Matia Glòria, que és, ja dic, que la menjaven des de menut en casa,
I res, i la menge, encara que he de confessar que com que sóc al·lèrgic al marisc, no em menge les gambes ni les cigales, o sigui que company de dinar, perquè repartisc solidàriament amb la resta de companys. Pep, m'agradaria també preguntar-li ja per últim, en la sessió d'investidura descarta alguna sorpresa d'última hora? O puga produir-se alguna sorpresa per part del Partit Popular d'allò que és un vot que evidentment és secret? Jo crec que el pacte de govern es conformarà abans de la sessió d'investidura i que per tant no hi haurà sorpreses. Vinga, Pep, Palandete, gràcies i enhorabona pels seus resultats i que vagi molt bé a partir d'aquesta legislatura. Enhorabona. Vinga, i ara a tastar la fideuà, Això esperem. Vinga. Gràcies, Pep. Continuem amb més convidats, en aquest cas el nostre company José Vicenç, que hi té algun contactuli més. Sí, parlem de falles també perquè la Fideuà s'entremescla molt bé amb la festa fallera i és que precisament tenim ací a un dels membres de la Junta de Gandia, Francisco Martínez, i també a la fallera major infantil del proper any 2020, Alba Ramon Borja, no? Sí. Ho he dit bé, perfecte. Ja a poc anem assimilant un poc el teu nom i cognoms perquè acabes de, a penes, començar els teus primers dies com a reina, com a fallera major de Gandia. Primer que res, contant un poquet com estan siguent estos primers dies, Alba. Pues muy largos porque hay que ir a muchos sitios, pero también te lo pasas súper bien porque haces muchas amigas, muchas cosas, súper guay. Súper guay, claro, porque hace bien poco que supimos tu nombre oficialmente y en estos primeros días imagino que también estarás un poco asimilándolo, ¿no? Tú y tu familia, porque imagino que esto es el sueño de cualquier niña, ¿no? Sí, aunque parecía un sueño, pero al final sí, vamos bajando un poco de la nube. Bueno, pero la gente te dice cositas por la calle, te reconoce, ya te van dando la enhorabuena, imagino, ¿no? Sí, hoy, mientras venía de la peluquería, algunas me han reconocido y no sé. Y a partir de ahora comienza lo bueno, claro. Sí. Bueno, imagino que esperando acto tras acto, ¿cuál es el primero oficial que ya tienes en mente y que esperas ansiosamente? Pues bueno, yo ya he tenido actos normales. Por ejemplo, el primero fue Merit Redraft para el saque de honor, luego ya en Jumilla y este. Muy bien, o sea que poco a poco van llegando y creo que en octubre, noviembre ya tienes la presentación, ¿no? Sí, supongo que sí, no lo sé. O sea que ya está ahí a la vuelta de la esquina y ya preparando, eligiendo telas, tus padres de cabeza detrás de ti con la peluquería, ¿no? Sí. Van un poco agobiadas, pero a la vez se lo pasan súper bien. Aunque tú estás un poco acostumbrada, porque me han dicho que, bueno, has sido reina prácticamente de todos los cargos que has podido tener, además has sido miembro de la corte, con lo cual estos trajines en casa los tienes más que superados, ¿no? Sí, más o menos. Bueno, y en tu comisión Parca del Quería Nova, ¿qué te han dicho? Pues que están muy contentos porque la primera fallera mayor fue Ainhoa, pero ahora ya ha pasado muchos años desde que fue y están muy contentos. ¿Y algún consejito que te han dado? Pues que lo disfrute a tope porque pasa muy rápido. Pasa muy rápido. Al igual que jornadas como esta, con la Fideuà de Gandia, el concurso internacional, Francisco, membre de la Junta Local, tots els anys ens acompanyes i la veritat és que estàvem parlant abans, no?, que la Oloreta ja convida a dinar, convida a menjar, però les falles a més estan molt arreglades amb la Fideuà, amb els costums de la ciutat de Gandia i és algo que la Junta Local també te presenta amb diversos concursos, també l'Alqueria Nova que fa aquest concurs de Fideuà. Llegó a salir. Exactamente, son concursos que arreglen molt la Fideuà, ¿no? En la Junta Local i les falles de Gandia en general. La veritat que som un col·lectiu molt potent en Gandia i intentem acudir i intentar representar el món de les falles en tots els events que ens conviden i que ens permetin participar. Evidentment, el concurs de Fideuà és un concurs de renom internacional, ja està molt arreglat en la zona de Gandia i és un honor per a nosaltres que ens conviden a vindre i participar d'un dia tan important. Any darrere any, la Junta Local participant i a més una Junta Local que s'ha renovat aquest any amb cares noves, amb una nova legislatura i imagina que amb molta il·lusió, la mateixa que sempre, però més ganes, no? Amb més ganes de fer coses noves i d'innovar, no? Sí, això, hem passat 4 anys en què l'economia no ha sigut la més favorable per a ningú, i esperem aquests 4 anys que siguin més favorables i puguem, més que res, per treballar pel món de les falles i donar actes i servici perquè la gent del món faller pugui gaudir de tots els dies. Bueno, tu eres de paella,
Jo soc molt de fideuà. Jo la paella ja la tinc beta. Ens quedarem a Gandia millor. Jo crec que el que podríem fer, no, en les falles de Gandia seria canviar el concurs de paelles per el de fideuàs algun any i així innovem un poquet, no? Sí, tot és parlar-ho. N'hi ha que innovar i anar millorant sempre en el que puguem. Alba, tu de paella o de fideuà? De falla. De paella de la mami, no? Sí. Bueno, Alba Ramon, nova fallera major de any 2020, Francisco Martínez, membre de la Junta Local, gràcies per vindre en aquesta cita ineludible amb la fideuà de Gandia en el concurs internacional. Ara sí, si vos pareix, després vos convidarem a un pla de fideuà que Daniel Ardit ja està clavant ahí bassa, ja està clavant ahí el cap, perquè jo no sé què vol fer, crec que vol cuinar-la ella. Daniel, avant. Ahí tens els cuiners i tot a punt. Tot enllestit. Tinc que escollir. Jo soc més de menjar-me-la més que de cuinar-la, la veritat, la fideuà de Gandia, això, la fideuà i més de la de Gandia. Però abans de conèixer un poc més els responsables de cuinar aquesta fideuà, especial per a l'equip de Telesafor, recordeu que si teniu calor, que si vostè té calor o vol refrescar-se, en este cas, bueno, abans de res, també dir-los que anem a despedir les persones que estan escoltant Ràdio Gandia SER, perquè ara menys quart és el moment que el nostre company Modesto Ferrer arrencarà l'informatiu per a parlar de l'actualitat també local i comarcal. Si és que despedim els oients de Ràdio Gandia SER, però seguim en directe en Telesafor fins a les 2 de la vesprada. Serà el moment de tancar este directe per al cap de mitja horeta, tres quarts d'hora, arrencar ja de nou en el que és el lliurament dels premis, diplomes i premis d'esta 45a edició. Així continua fent calor. Recorden que a partir de la setmana que ve, en el carrer Sant Francesc de Borja número 45 de Gandia, tindran una oferta única en qüestió de gelats. Parlem d'Heladea. El fundament d'Heladea, insistim, és oferir el gelat tradicional d'una manera actual, gràcies a les tecnologies avantguardistes, per la qual cosa tenen un producte natural i sempre acabat de fer. Com no podeu ser l'Heladea, compartís plenament el fet de ser respectuós amb el medi ambient. Què vol dir? Que no utilitzen plàstics i substitueixen elements tradicionals, com pugui ser palletes o culleretes, per productes que són comestibles de fusta o vidre de diversos usos. I per últim, tota la gamma de productes van acompanyats d'una gran qualitat, agradable presentació i, per suposat, tot això a un preu més que competitiu. Seguim en este directe i ara sí. Anem a xerrar un poquet en els cuiners d'aquesta fideuà especial per a l'equip de Telesafor, José Ramón Signes. José Ramón, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, cuiner del restaurant Club Nauti de Gandia, i Rosa Gómez, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja heu abocat el caldo, no? Ara el pas següent és ja posar el fideu. No, el fideu ja està ficat. Ah. Han sofregit primer les gambes i la cigala, han ficat el rap, han ficat el fideu, han sofregit tot i ara han ficat el caldo. I ara esperar que reposi un poquet el caldo, que es faci el fideu per poder ficar el marisc. Este per al restaurant Club Nàutic, suposa, Rosa, que no serà la primera fideuà que feu, no? Nosaltres n'hem fet moltes, jo sobretot n'hem fet moltes, moltes. I quina és la clau per a fer una bona fideuà? Tindre un bon producte i un bon fumer. Si no fas el fumer bo, doncs la fideuà no és molt bona. Un bon producte és una part clau i per això així estem servits. Tenim producte de qualitat, no?, així en Gandia. Sí, ja el millor producte està així al nostre costat. Perfecte. Bueno, vos deixo que acabeu de fer aquesta meravella fideuà de Gandia. En este cas, José Ramos Signes, Rosa Gómez, cuiners del restaurant Club Nàutic. Moltíssimes gràcies. Fa calor, veritat? Una miqueta. Bueno, així tenim gelats de la de horchata també. Després sempre aneu una fresqueta. Moltes gràcies. A continuar. Nosaltres seguim en el directe ara mateixa, per ahí està el nostre company José Vicenç, el nostre company Enrique Bodí, i crec que Enrique Bodí està ben acompanyat per José Manuel Prieto. És Daniel, tenim aquí el portaveu del govern, el senyor José Manuel Prieto, i no res, evidentment estem parlant d'una cita com és la de Figuà, que no podia faltar el senyor Prieto. Sempre, tots els anys, a donar suport. Jo crec que és un dels millors aparadors de Gandia, el concurs internacional de fideuà, per la projecció i per el producte, que altres diran que és d'un altre lloc, però genuïnament la fideuà s'inventa, es cuina i es mima en Gandia. José, vostè de fideuà no és de fer moltes, no? Menjar-se-les sí. Que no em senta ma mare, però sí n'he de fer. No sé si estarà massa bona o no, però jo crec que si me sent ma mare me considerarà un sacrilegi. Em pensa que a partir d'ara va encarregar-li més d'una fideuà. José, vostè és polític, evidentment, i vol més a part. Sí que m'agradaria entrar en aquesta qüestió que és ineludible atendre. Estem a una setmana d'aquesta sessió d'investidura. Com van els preparatius per a que la senyora Diana Morán torni a ser alcaldessa de la nostra ciutat?
Bueno, jo crec que van encarrilats totes les converses, totes les negociacions del que ha de ser primer un pacte d'investidura i després un pacte de govern simultàniament, perquè hem coincidit les formacions polítiques d'Esquerra, primer en què vam tindre un suport majoritari el dia de les eleccions, va haver un suport inèdit al que són les forces progressistes i la ciutadania va demanar amb 15 regidors un enteniment de les forces d'Esquerra. I nosaltres ja vam dir que no ens sentíem còmodes governant en solitari, preferim l'enriquiment dels punts de vista, de les visions que dona el compartir el que és la gestió municipal i el projecte de ciutat. I crec que compartint la base d'aquest inici de les converses arribarem a bon port amb una investidura que reflexi el resultat tan majoritari de l'Esquerra a les urnes, que val a dir que és inèdit en la història de la ciutat. Les línies mestres d'aquest programa de consens entre el Partit Socialista i Compromís, quines haurien de ser? Quines haurien de ser, diguem, el decàleg? Treballarem en el rigor econòmic. No tindria sentit que recuperant-se l'Ajuntament de Gandia, com està recuperant-se d'aquest deute i de la quebra en el que el vam trobar i de la que el vam traure, no tindria sentit que ara canviarem la filosofia i la manera de regir els diners públics dels ciutadans de Gandia. Crec que hem de treballar en el rigor econòmic, en la mateixa responsabilitat, però en l'horitzó d'ajustar el pla d'ajust al que és la nova realitat de l'Ajuntament de Gandia. Madrid ha de saber que si el govern de Gandia està fent els deures, ja és moment que hi hagi una certa flexibilitat en l'aplicació del pla d'ajust. No volem abandonar-lo de cap manera, però sí adaptar-lo a la nova realitat de l'Ajuntament. I després les inversions. Sabeu que vam treballar en un programa de govern que volem aplicar també al nou govern de la ciutat, on hi havia inversions en matèria esportiva, inversions educatives, inversions culturals, que depenen d'altres administracions, perquè governem també en Madrid i en València i hem de fer valdre aquests governs progressistes per a atraure inversions a la ciutat i per a fer possible el que a pulmó l'Ajuntament de Gandia en solitari no pot sostindre. Amb això, amb traçar un model econòmic basat en la innovació i aquest districte digital i amb el que és la flexibilització del pla d'ajust, crec que podem tindre tres eixos molt importants del que ha de ser la nova legislatura. A una setmana d'aquesta sessió d'investidura, poden aventurar componentes estranyes per part d'altres formacions? Em refereix més que res que el Partit Popular finalment no donarà vot al seu candidat i se n'anarà a una altra formació, en aquest cas Compromís, per exemple? Bueno, això són conjetures en les que no ens correspon entrar perquè no formen part del tauler polític. No seria lògic que un partit polític que ha dit que hi havia una formació plena de separatistes i de nacionalistes donara el seu vot a una formació de separatistes i de nacionalistes. Jo crec que la hipòtesi és no treballar sobre hipòtesi, sinó treballar en un calendari polític que s'ajuste al que les urnes van dir, i si les urnes han demanat ajustar-se a un calendari de 15 regidors on l'Esquerra és molt majoritària, no es pot desaprofitar l'oportunitat que primer el Partit Socialista és la força més votada i després en el conjunt hi ha una inexcusable oportunitat de que l'Esquerra sume 15 regidors. Estem parlant de la Fideuà de Gandia, 45 caies res, concursos més veterans de tot a nivell nacional. Evidentment, és necessari anar renovant-se. Quin és el plantejament que té l'actual govern de cara als pròxims 4 anys? L'impuls del que ja hem consolidat. Sabeu que hem canviat la filosofia esta legislatura del concurs cap a un concurs més obert, més participat, més popular, així en el passeig del port, on estan tots els establiments, la gent que fa valdre no sols la cuina de la Fideuà, sinó els sectors auxiliars vinculats a la gastronomia o la restauració, i el que ens cal és l'impuls decidit d'aquest model, que jo crec que és un model encertat i també consolidat, perquè ja és el quart any que tenim aquest canvi d'escenari i d'escenografia del concurs internacional de Fideuà, i jo crec que convertir-lo en el gran aparador que ja és, perquè Gandia tinga la millor excusa per a la seva promoció nacional i internacional, que és un plat genuí, un plat mimat en aquesta ciutat, patrocinat per aquesta ciutat, i que ens enorgullim de tindre i volem potenciar, ni que siga una vegada a l'any, reconeixent als que el cuinen també. I l'última, José, estem parlant de que fa uns minuts, així, precisament en aquests micròfons, el senyor Landete comentava una de les seues propostes, com bé sap, al llarg de la campanya, va ser crear un espai gastronòmic dedicat a la Fideuà, precisament molt prop d'ací, en aquesta alqueria de Gall. Serà una de les possibilitats que es contemplen en aquest futur programa de govern conjunt? Hi ha una sèrie de propostes que hi ha un partit polític que les du, que l'altre no les du, això és precisament també acordar, enriquir-nos amb les propostes dels altres, me sembla una proposta interessant, l'hem comentada també a l'hora del que és la vertebració dels futurs eixos programàtics del que ha de ser la nova legislatura i el nou govern municipal, i totes les propostes com eixa que siguin interessants per a enriquir este concurs i el que és el valor patrimonial que té el plat de la Fideuà, benvingudes siguen per a poder potenciar encara més aquest objectiu compartit, que és seguir parlant d'un bon concurs i d'una bona estructura al voltant del concurs de la Fideuà de Gandia. Senyor Prieto, gràcies i a gaudir de la Fideuà. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i ens n'anem precisament el nostre company José Vicenç, que continua amb més convidats.
Hi ha més convidats així en este moll dels Borja, que per cert fa una oloreta impressionant. La Fideuà, que ara mateix està cuinant el restaurant Club Nàutic de Gandia amb els seus cuiners, que té una pinta increïble. Després ho provarem. Anem a presentar al nostre convidat, que és Pedro Izquierdo, i és el president de l'Associació de Comerciants del Centre Històric de Gandia. Pedro, què tal? Muy buenas tardes. José, muy bien, muy buenas tardes. Aquí disfrutando de este día tan, tan espectacular, ¿no? ¿Cómo vive un chico de Teruel una fiesta gastronómica tan mediterránea como es este concurso de Fideuà de Gandia? Pues la verdad es que es mucha satisfacción, no, más allá de que nuestra gastronomía está basada en el jamoncito y todas estas cosas, ¿no? Pero aquí en Gandía pues ya sabemos que nuestra fideuà es el plato estrella y pues claro, un día tan importante como hoy con su concurso y con tal, pues estamos encantados de disfrutar aquí, está fantástico. Y además estábamos hablando que la sinergia que hay entre el Centro Histórico y la Asociación de Fideuà de Gandía, ya que tenéis ahí una colaboración extrema y bueno, siempre hay ahí una manera de trabajar juntos que sale siempre perfecto, ¿no? Pues sí, además sabes que lo comentábamos antes, ¿no? Es decir, cualquier cosa que le planteas a Abelino es que es increíble, ¿no? Como es el representante de la asociación, Abelino, tenemos que hacer esto y cualquier cosa, no te preocupes, Pedro, siempre está dispuesto a cualquier tipo de trabajo de manera altruista, colaborando con todos, es espectacular, estamos encantados. Vosotros a nivel de eventos siempre estáis ideando, siempre estáis haciendo todo tipo de eventos en el centro histórico, todo tipo de concursos o cualquier tipo de organización de algún tipo de evento en concreto. ¿Vosotros habéis visto esto? ¿Cómo funciona? ¿Cómo está organizado? ¿Tenéis algo pensado ya en mente? ¿Queréis hacer alguna cosita que tenéis preparada próximamente? Pues sí, de hecho lo comentamos con Abelino hace un tiempo y teníamos pensado pues hacer una degustación, un catering de la Fideuà en lo que son el centro histórico y a ver qué día podemos ya cuadrar fechas para coger un sábado y pues eso, organizar allí una fideuà gigante para invitar a la gente que pase por nuestras calles, que compre nuestros comercios y disfrute, pues pasar un día agradable, que es lo que se trata. Con un Abelino en tu vida, ¿no? Es lo que estábamos hablando antes y es que la manera de trabajar de Abelino es espectacular y siempre está para todo el mundo, siempre organizando cosas altruistamente y haciendo favores a todo el mundo, es decir, que es una persona fundamental que debería de haber en todos los equipos de trabajo, ¿no? Es absolutamente cierto, es lo que hablamos, lo comentamos antes fuera de micro, ¿no? Hay que subir a la luna, Abelino. Abelino coge y te busca un transbordador y nos vamos a la luna, lo que sea. Aparte es con esa energía, con esa alegría, con ese desinterés que hay que hacer. Hace falta gente así para mover el mundo. ¿Cómo funcionan las cosas? Entendemos que sí. Claro que sí. ¿Has probado ya alguna fideuà? La verdad es que no, estoy ahí a punto de salir corriendo, pero lo que dices, tenemos aquí esta del puerto y tal, y estamos ya que nos vamos, se nos hace la boca agua. Bueno, te dejamos trabajar, te dejamos también relacionarte un poco con toda la gente, que pruebes las fideuás y que disfrutes de este día, ya seguro que nos vemos muy pronto en cualquiera de los eventos que hacéis ahí en el Centro Histórico. Muy bien, gracias, muchas gracias por todo, ¿vale? Gracias, Pedro Izquierdo, es el presidente del Centro Histórico de Gandia. Estem veient ara en imatges com poc a poc la gent ja va a degustar a les casetes d'aquesta fira gastronòmica amb els seus tiquets pertinents, ese plat de fideuà tradicional de cada un dels cuiners. En breus minuts també sabrem el nom dels guanyadors d'aquest concurs, 45 concurs de fideuà de Gandia, però abans anem a connectar amb el nostre company Daniel Ardiz, perquè aquesta fideuà ja està a punt, i a més té el seu president Abelino, que ja està en imatges ahí en Telesafor, com està fixant-se amb aquesta fideuà. Dani, quan vulguis, conta'ns, com va? Ja està cuita el fideu o no? Pues li queda poc, encara es veu massa caldo perquè te quedes completament sequet encara, però poquet. Una cosa, Rosa, quan li falta? 5 minutets. 5 minutets, en diuen, José, que ja estarà aquesta paella, que ves fent canvi cap ací, perquè jo crec que en el moment ja estigui això, es comencen a escudellar-la, si no el dones pressa a José, el quedarà sense plat. Dèiem, ara mateixa comença ja el compte enrere perquè queda pràcticament mitja horeta per començar a conèixer els primers noms dels premiats. Tenim a nosaltres Abelino Alfaro, que és el responsable de tot este cotarro, d'este convoi de la Fideuà, president de l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia. Abelino, un primer balanç d'esta 45 edició que encara continua. A veure, per a mi perfecte, salvo el vent d'ixe que no teníem previst, perquè tot el que més ho teníem previst i han anat solventant problemeta a problemeta, però ixe aire sí que de veritat que no ho teníem previst i mos ha fet alguna cosa. El que més, perfecte, concursants, jurat, la premsa, vosaltres que esteu donant el callo, n'hi ha que dir-lo totalment, s'haveu volcat en el concurs, per el que és el públic en general perfecte, s'ha volcat en el que estava previst,
hasta ara, salvo alguna coseta que puga sorgir, que esperem que no sorgisca, tot perfecte. Ah. Mitja horeta, no? Està previst més o menys perquè el jurat ja està tastant sí, i puntuant. N'hi ha un horari que està, però es diu l'horari previst, es diria. Això quan parlem de previst... Sí. D'ahir cap amunt. Correcte, les previsions ja sabem el que n'hi ha. Però bueno, si no passa res, imagina que sí, perquè ja s'ha puntuat el postre, s'ha puntuat el que són els concursants de les escoles i l'únic que molt falta són els professionals que estan ahí, que serà l'últim i definitiu, però a partir ja pràcticament ja s'ha acabat. Molta competitivitat, afortunadament, perquè recordem, són 30 les restaurants, 6 escoles, crec, si no falla la memòria, correcte. I són 30 perquè no podien ser més, n'hi ha molta competitivitat en quant sí, també. Sí, totalment, a veure, n'hi ha que dir-lo, tots els anys sempre deixem fora, descalifiquen a persones, no descalifiquem, perdó, n'hi ha un sorteig que diu quins se'n van fora, i això és la realitat dins de la junta directiva, i aquest sorteig es fa. Lo que sí és cert és que no podem passar més de 30, perquè les bases estan ahí, si no qualsevol ens podia impugnar les bases i aquest concurs no serviria per res completament. Entonces, ja una vegada dit això, enguany, participants perfectes, estem veient que n'hi ha ahí grans professionals que han vingut de fora, jurat perfecte, entonces ara l'únic que falta és que el premi pues, que siga perfecte. Això serà, també anem a veure, perquè si no res, pararem de moment este directe en Telesafor, però després anem a reprendre una vegada comença ja l'acte de lliurament de premis. Primer reconeixements, no? Perquè tots tindran diploma, això sí. Sí, n'hi ha un diploma de participació, en regal incluït, és a dir, perquè n'hi ha les cases comercials, sempre aprofiten aquest tipus de concursos per a promocionar els seus productes cara al professional, n'hi ha que dir-lo perquè tot el món ho sàpiga, i per un altre costat, pues, per supost, que els que són premiats, que n'hi ha galardonats, sí. Més el premiat de costum que sempre està ahí. Perfecte, torna a ser un èxit, la 45a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia. Torna a repetir que de principi sí, estem molt contents i esperem que tot s'acabi conforme per tal. I recordar que fins a les 10 de la nit estarem així, a tots. El que vulgui vindre, per favor, Fideuà de Gandia tindrà i tot el més ho tindrà. Això que quede, perquè jo, se m'oblida, fins a les 10 de la nit està la festa. Fins a les 10 de la nit n'hi haurà ni garantissem que n'hi haurà persones fent ahir Fideuà de Gandia. Perfecte, Avelino Alfaro, gràcies per atendre'ns. I seguim, d'ací no res, ja deixem de dubtes en els premis. Gràcies, Avelino, i enhorabona per la tasca que fas tu, sobretot, i el teu equip. A tu, Dani, sou una part de participatiu i això n'hi ha que entendre-ho sempre. Gràcies, Avelino. Deixem que continues controlant, gràcies. Nosaltres ja estem en els últims minuts d'este directe, ací en Telesafor, passen uns minuts de les 2 de la vesprada, i jo mire de reull, no pare de mirar de reull aquesta fideuà que estan fent-nos els cuiners del restaurant Club Nàutic, José Ramón Signes i Rosa Gómez, ja queda poc. Sí, queden un parell de minutets com a molt. Un parell de minutets, pues, jo sóc capaç d'enrotllar-me un parell de minutets per aguantar i esperar a tastar aquesta fideuà de Gandia, però recordem que este directe hem tingut així, hem estat molt còmodes en este set que hem muntat així al Montes Borja, gràcies a l'Heroi Merlin, i també s'hem refrescat amb l'ADEA, recorden, a partir de la setmana que ve, carrer Sant Francesc de Borja número 45. Posem el punt i final i ho fem pues, ja esperant a que estigui a esta fideuà, així és que nosaltres fem un paronet de mitja horeta més o menys, així és que no se vagin molt lluny perquè tornem de seguida per a veure qui són els premiats, premiades d'esta 45a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i gastronomia en directe, així en Telesafor. Nosaltres anem a per la fideuà.
gracias al empeño, esfuerzo y colaboración de todas y cada una de las personas que a lo largo de todos estos años han trabajado para que el concurso se desarrollara, a veces contra viento y marea, se ha convertido en el más longevo en España que se desarrolla de forma anual y sin interrupción. Daniel Abril, bienvenido. Todo un honor compartir contigo esta entrega de premios, que ya tuvimos oportunidad de hacerlo en alguna que otra ocasión, ¿no? Ya hace unos cuantos años éramos mucho más jóvenes que ahora. Bueno, no tanto. Para mí es un placer volver a estar aquí contigo, con todos ustedes, y quiero aprovechar además ahora para dar la bienvenida de nuevo a los espectadores de Telesapo que están siguiendo en directo este acto de entrega de premios del concurso internacional que llegó a Gandía y que hace un momento. Este evento ha tenido a lo largo de sus ediciones diferentes formatos, emplazamientos e incluso colaboraciones, pero siempre y desde sus orígenes ha tenido el mismo objetivo, el de conseguir que la gastronomía, la buena gastronomía, fuera uno de los emblemas de Gandía y que además contribuyera a la tan ansiada desestacionalización turística. Un plato no es suficiente, al igual que un único concurso tampoco lo es, por eso desde la Asociación Cultural y Gastronómica de Gandía se trabaja de forma incansable para conseguir estar presente en cuantos más eventos mejor, en cuantas más promociones turísticas posible y sobre todo implicándose con la sociedad gandiense y velando porque cada vez que alguien diga Fidewa, en su mente resuene la coletilla de Gandía. La evolución ha sido patente, a nadie se le escapa que 45 ediciones dan para mucho pensar y mejorar. Y somos conscientes también de que no hemos alcanzado ni mucho menos la perfección, pero desde la organización se trabaja constantemente para año tras año intentar estar más cerca. Este concurso también podría ser colofón de un sinfín de actividades que a lo largo del año se han desarrollado, especialmente como son degustaciones, jornadas, catas, asistencia a ferias, etcétera. Pero este año podemos decir que estamos especialmente orgullosos y orgullosos de un acto que está hoy presente aquí y que esperamos que desde hoy lo esté en todos aquellos hogares, en todos aquellos restaurantes o comensales que lo requieran. Claro, y es que nos estamos refiriendo a la elaboración con todas las garantías de una fideuá de Gandía apta para celíacos, porque se elabora con fideos sin gluten y, como pueden comprobar, se hace con el mismo resultado y sabor que cualquier otra fideuá. Se trata de una muestra más de modernización e inclusión, porque no queremos que una intolerancia, sea del tipo que sea, ni siquiera alimentaria, impida disfrutar de nuestro plato autóctono del que nos sentimos tan orgullosos. Peligroso tanto viento con los cocineros. Pero estamos aquí, seguimos para entregar el premio a aquel cocinero o cocinera que haya sabido plasmar el mejor sabor y también la mejor textura de su fideuá de Gandía cocinada aquí en el certamen. Y para entregar los premios, primero vamos a conocer a los participantes y también a los jurados. Sí, efectivamente, Dani. Vamos a empezar entregando los diplomas de participación a las escuelas de cocina, 6 escuelas que hoy han querido ser las primeras en concursar. Para entregar estos diplomas tenemos la presencia de los patrocinadores oficiales del certamen. Juan Carlos Escandé, responsable de Relaciones Externas de Carmencita. Vanessa Martínez, gerente de Gandía 2000, Cerveza Mau. El representante de Pastas Gallo, Pedro Nicolás. Juan José Martínez, comercial de Caldo Sanero. Vayan subiendo que si no, no podemos entregarlos. Aquí hay que tener el ritmo. Hay mucha gente esperando a ver si suena su nombre. Pues vamos. Federación Hostalería de Valencia, Grupo de Cuina. Academia García Ibáñez, Grupo de Cuina. CDT Castelló, Grupo de Cuina. CDT Castelló, Grupo de Operación Básicas de Cuina. Arriba. Thank you.
Serenia. Se nos va quedando pequeño el escenario. Vamos a ir siguiendo, vamos a intentar, para los que llamemos, que intentemos agilizar un poco el ritmo y los saludos, pues nos podemos hacer luego tranquilamente, no pasa nada. Así rompemos el ritmo. Pues mientras nuestros participantes van a dar el llamado de los cuatro siguientes. Queda cuatro. Restaurante Club Náutico Gandía, Restaurante Bonaire, Restaurante Daimuz y Restaurante La Bicicleta. Los cuatro restaurantes que hemos nombrado. Y ahora vamos a seguir llamando al resto.
restaurante La Bisteta de Valls. Vaya subiendo. Primera estación, Gandía, y el Chateo Ginza de Tokio, Japón. Participantes, Goya Gallery Restaurante Valencia, Hotel Los Robles Playa de Gandía y Restaurante Casa Mario de Tagarnes de la Bainiña. Casa Macario. Seguimos, restaurante Foc y Flames Gandía, restaurante Casa Rosario de la Playa de Gandía y restaurante Cadet de Bérgamo, Italia. Un placer ver en la Playa de Gandía tanta chaquetilla blanca, tantos profesionales.
sueca, sabors casolans de Gandia i l'espècia de Bèquera. Vamos a nombrar a los dos últimos participantes, restaurante Miguel y Juani de la Alcudia y restaurante Rincón Huertano de Murcia. Y mientras suben, Steve Patin de Gómez Lamal se llama un cocinet, tendría algún para esta lava que está haciendo. Compañero de prensa, un cocinet entre el público. Thank you.
Paco Alonso, sube también. Raúl Llopis, Ramiro Buc, Antonio Rodríguez, Salvador Medianero y Paco Alonso, que acaba de subir. Como son amigos todos y amigas, les damos todos los diplomas y se los reparten ellos. Se va a guayar la chiqueta.
con sudor y lágrimas. No. Bueno, lágrimas no. Sudor y lágrimas de alegría, sí. ¿Por qué no? Bueno, sí, luego sí, necesita recuperarte. Seguimos con el guión. Ahora sí que ya coincide todo, ¿verdad? Entrega, ah, el, sí, galardón, entrega el galardón de Fideuén de Honor, el presidente de la Asociación Cultural y Gastronómica Fideuá de Gandía, don Avelino Alfaro. Alma García.
restaurante Nou Racó del Palmar. Más un vehículo embarcado para
Restaurante Goya Gallery de Valencia. Restaurante Goya Gallery de Valencia. Unas palabras.
presidente de la Asociació Gastronòmica i Cultural Fonoba de Gandia, Avelino, i a tota la teva directiva, autoritats, representants del sector empresarial i social de Gandia, concursantes, amigos, amigas, muy buenos días a todos. Bienvenidos a nuestro pequeño gran paraíso, Gandia, como esplendor mediterráneo que es, con nuestra playa, nuestro puerto, nuestro mar, nuestra gente. También es esplendor mediterráneo por nuestra gastronomía. Y esta es la gran fiesta de la gastronomía por excelencia. Hoy cumplimos 45 años. 45 años rindiendo homenaje a este plato, que es el plato de nuestros antepasados. 45 años dándolo a conocer por todo el mundo. 45 años intentando situar a Fideuá en lo más alto de la gastronomía española y 45 años queriéndola, mimándola y defendiéndola cada día en nuestras cocinas. El chef Manuel Alonso, que estaba por aquí, estrella Michelin de la comarca, ha dicho en alguna ocasión que nuestra mejor despensa está ahí, en el Mediterráneo, y es cierto. La fideuá es un plato que, como bien decía el director general, habla de lo que somos. Somos un pueblo que estima su mar, que sale a faenar cada día el mar, que tiene como costumbre cocinar a fuego lento, que además nos sentamos en la mesa en una reunión, nadie cocina una fideuá para uno. Cocinamos para sentarnos con nuestros amigos, con nuestra familia, y por tanto eso también nos describe como pueblo. La fideuá conecta culturas. Hoy hemos tenido aquí japoneses, hemos tenido restaurantes de Perú, de Washington, italianos, y por tanto nos conectamos a través de este plato. Y además es un gran atractivo turístico. Sabéis que hay mucha gente, uno de cada cuatro turistas elige en base a la gastronomía dónde quiere ir a viajar. Y cuando está en ese destino turístico, siempre quiere conocer su plato típico. Porque el plato típico es ese que perdura en el tiempo, que se pasa de generación a generación, que se enseña de padres a hijos. Ese que haya pasado una guerra, haya pasado crisis económicas, crisis sociales o políticas, siempre permanece. Y ese es nuestra fideuá. Por tanto, fideuá es Gandia. Y además, fideuá, lo más grande de Gandia, digo este señor. Y es exquisito el terreno. Del grado de Gandia. Bueno, así está diciendo que es fideuá del grado de Gandia. Eso tiene que debatir. Y además de portar el cognom de Gandia, ahora le portar el cognom de exquisito mediterráneo. Y ha pasado a ser un plat exquisit que representa a tot el Levant, a tota la comunitat valenciana, en ese treball conjunt que estem fent amb la resta de poblacions de la Generalitat Valenciana. Jo simplement dir-vos que la fideuà perdura en el temps i la ciutat perdura en el temps gràcies als seus ciutadans. Així que gràcies als concursants, gràcies a l'associació i gràcies per seguir fent brillar Gandia cada dia. Gràcies. Y ahora sí, vámonos a conocer quién es el ganador de esta 45ª edición de la concurso internacional de fideuá de Gandia y gastronomía. Primer premio dotado con un lote de Transmediterránea que consta de 8 billetes más 3 vehículos embarcados, una dotación económica de 2.500 euros, diploma acreditativo, trofeo y collar de Santa Isabel, que en este 2019 corresponde a Restaurante Chef Amadeo.
ver qué hago. Vamos a despedirnos pidiendo a todos los premiados que se acerquen para la tradicional foto de familia y entrenándoles para la próxima edición del concurso. Recordarles que pueden seguir degustando nuestro plan médico aquí hasta las 10 de la noche en nuestros stands. Muchas gracias por su asistencia y Carmen, hasta el año que viene. No, no, tengo que acabar en directo, tengo que acabar desde aquí. Pásamelo. Venga, pon debajo de la mesa, ¿no? No, no, es que tengo que... que vuelve que chicas también nos haces Amadeo. Bueno, enhorabuena por el premi. La pregunta era, ¿se os esperaba o qué? ¿O ha sido sorpresa total? Sorpresa, sorpresa, una alegría total. Escolteu, ¿qué te la vostra fideuà que no te les atres? Porque somos los campeones y eso es, y el caldo el mejor. Alegría absoluta. Sí, mucha alegría y ha sido inesperado, pero bueno, hemos venido a concursar y ya a eso hemos venido. Amadeo, tú ya vas a guanyar el concurso, ahora tus pupilos lo han guanyat. Te hem vist allí esta vez, però súper emocionat. La veritat que sí, estic a punt de plorar, perquè l'alegria més gran que pot donar-me a mi és estos dos que s'ha ensenyat jo, i clar, això per mi és l'alegria més gran que puc guanyar. Ja sabíem alguna cosa, però ara sí que podem dir que la millor fideuà de Gandia està... Està en Gandia. Sí, senyor, està en Gandia. La millor fideuà de Gandia està en Gandia. I en la platja de Gandia. Ara a celebrar-ho, veient que no, a celebrar-ho, no? Home, hay que celebrar-lo, hay que celebrar-lo. Enhorabuena, ¿vale? Un fuerte abrazo y eso, enhorabuena, disfrutarlo, gracias. Muchas gracias, Mato, de veres. Así está, el nom dels guanyadors, Chef Amadeo, restaurant Chef Amadeo, per tant, el premi. La millor fideuà de Gandia es queda en Gandia. I en aquestes imatges d'alegria posem el punt i final a este directe, un any més, a través de Telesafor, de la 45 edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. Començàvem a les 12 del migdia i posem el punt final en imatge d'alegria, l'alegria dels guanyadors. A les 9 de la nit hi haurà repetició, si volen tornar a viure aquesta emoció al voltant del plat per excel·lència de Gandia, la Fideuà.
i fins l'any que ve, gràcies.